Anem a començar la darrera taula de la jornada i del Congrés, que tenim aquí la participació de la indústria. Sabeu que és una taula que, justament, després d'aquests dies de reunits aquí, volem escoltar i sentir les propostes de la indústria pels laboratoris d'urgències. Per fer-ho, ens acompanyen 5 representants de les cases que hem considerat que poden donar opcions i propostes pels laboratoris d'urgències. Alguna casa més hem invitat, però va declinar a participar perquè consideraven que dintre del seu ventall d'ofertes no tenien prou catàleg de tecnologia com per estar aquí de forma rellevant. I ens acompanyen avui, per l'empresa Abbott, el senyor Graham McCarthy, que és el director de l'àrea de solucions de disseny de solucions per laboratori i que té seu a Wiesbaden, a Alemanya. Parcialment ens acompanya el senyor Àlex Gavilán, que és el business manager de Chemistry and Immunoassay, que està en seu a Barcelona, Espanya. Per Berfen, el senyor Jordi Jiménez, de la unitat de negoci de coagulació de Berfen Ibèrica, a l'Hospitalet de Llobregat, a Barcelona. L'Hospital de Llobregat, a Catalunya. Per Beckman, el senyor Ángel Alonso, que és el senior workflow specialist d'Iberia, que té seu a Madrid, Espanya. I per Roche, el senyor Bauke Olander, que és International Product Manager, Core Lab Workflow, amb seu a Rotkreuz, a Suïssa. D'acord? Les preguntes que farem o que tenim preparades, evidentment esperem que surtin moltes de l'audiència. Jo crec que és una de les poques vegades que tenim opció i oportunitat de preguntar directament a algú que és tan important per la nostra feina. Jo sempre penso i soc de l'opinió que som, dintre del sector de la sanitat, possiblement els que més depenem de la indústria per fer la nostra feina. És a dir, literalment, sense la indústria no podríem fer res del que fem al laboratori, i tenim avui una ocasió per comentar amb ells coses que ens poden alterar i influir a la pràctica diària dels laboratoris d'urgències. Les preguntes que farem són preguntes que, evidentment, com totes les taules, hem parlat amb ells, hem treballat amb ells. Veureu que n'hi ha alguna que clarament no és d'ells, sinó que és una pregunta que he aportat jo, perquè són preguntes també una miqueta buscant aspectes de millora. I el que voldríem és que, per començar, una miqueta cada un tingui 3 minuts, i sisplau, quan diem 3 minuts, són 3 minuts. Amb els mails us ho he recordat diverses vegades que 3 és 3, i que si no, doncs tallarem el micro, i perquè cada un expliqui en 3 minuts quina és, que doni resposta a el que és el títol de la taula, la proposta de la seva empresa pels laboratoris d'urgències. Començarem en aquest cas pel Jordi, que és el que estava més a prop meu, però totes les preguntes les anirem començant per diferents ponents perquè tots tinguin ocasió de parlar primer, perquè si no segur que us aneu trepitjant els continguts. Jordi, tens 3 minuts. Recordeu que Jordi és de Berfen, per explicar-nos quina és la proposta de Berfen pels laboratoris d'urgències. Bueno, molt bona tarda, moltes gràcies a l'associació per organitzar aquest event i comptar amb la indústria, que sempre és important. Felicitar l'organització per les taules que s'han seleccionat. Esperem que aquesta també sigui motiu d'aquesta felicitació, que sigui tot un èxit. I en quant a la pregunta, doncs et diré que per part de Berfen no hi ha una resposta única, o sigui, no hi ha una solució única cap al laboratori d'urgències. Com ha sortit durant la tarda d'ahir i aquest matí, hi ha diferents necessitats. Tenim diferents laboratoris, diferents tipologies, estructura geogràfica, ubicacions, necessitats, personal. Per tant, el que sí fem des de Werfen és propostes molt personalitzades per cada hospital. Com ja sabeu, Werfen és una empresa d'una alta especialització en algunes línies de coneixement, com pot ser critical care, com pot ser hemostàsia, biologia molecular, autoimmunitat, i sobretot una part molt important que ha sortit aquests dies, que és la informàtica. Els LIS, els sistemes d'informàtica laboratori, tant com els middlewares, cada dia tenen un paper més rellevant, més important dintre del laboratori. I aquí és on creiem que afegint un valor diferencial, fent aquest tipus de propostes molt personalitzades en funció de les necessitats de cada laboratori. Dit això, sí que és cert que tenim en compte alguns mínims que s'han de garantir, com és el concepte de seguretat del pacient. Quan diem seguretat del pacient, volem dir la qualitat en l'analítica, per suposat, i la qualitat en la comunicació d'aquestes dades. Fa potser uns anys parlàvem molt de generar dades, generar valors analítics, i tant ahir com avui han sortit molt el tema d'aquesta comunicació. Com fem arribar aquestes dades? No només dades, sinó, com molt bé s'ha dit, fins i tot algun suggeriment d'interpretació clínica d'aquests resultats. I aquí és on creiem que hem de portar aquest valor afegit.
Dit això, també Urgències és un entorn, com tots vostès saben millor que jo, on és important la usabilitat, que les propostes diagnòstiques, la instrumentació, el software, sigui senzill i el més homogeni possible. Hi ha una rotació molt elevada de personal i aquí és on creiem que Werfen, tant en totes les línies d'instrumentació com a software, podem aportar un valor diferencial. I per últim sí que m'agradaria dir que si bé la instrumentació no és important, la part de software és important, hi ha una aposta molt fort en la part de docència, de formació. Entenem que el laboratori d'urgències, com hem comentat, hi ha molta rotació i la formació és un punt crític on hem de garantir per part de tots, tant dels laboratoris, dels professionals, com per part de la indústria. Com a resum, diria que la proposta de Werfen en aquestes àrees que hem comentat, hemostàsia, critical care, comunitat, molecular i software, va molt personalitzada en funció de les necessitats de cada laboratori d'urgències. Gràcies. Graham, please. Good afternoon. First of all, I'm going to make an apology. One, I don't speak Spanish. Secondly, I don't speak English very well because I'm from Scotland. So I do apologize if anyone can't understand me or the interpreter can't understand me. So hopefully we'll get this out of the way first. My role within Abbott is the Director of Technical Solution Design for EMEA. That means I cover all of Europe, Middle East, Africa, CIS, Russia, Israel, and many, many others. I started my life in a lab in the UK almost four decades ago. Okay, I worked for 10 years in a clinical immunology lab, studying and working in an environment similar to yourselves. I then moved into the diagnostic industry and worked for many different diagnostic companies across the different areas. I have done that now for 3 decades. And so I've kind of got a little bit of experience of what's happened and what's changed over the years. And many things have changed and many things are being forced upon us because we need to do more with less. We need to look at the way that we deliver our samples and the way that we deliver our results and the way we work in between. So my role with the technical solution design team is to work through workflow and understand the processes that are involved in all laboratories. As you can imagine, Abbott is a global company and we have to cover every area and every aspect. So every region, every country, every district, every hospital is different. So therefore, there is not one technological proposal that Abbott can deliver for this whole idea. We have to have a portfolio of products. We have to be able to link in whatever your needs and goals and requirements are to make all this happen. There isn't one box on a shelf that will make it all happen for you, tied up with a little pink bow. We have to really look and understand what your needs and goals are, and then from that, deliver a solution bespoke to you that makes it easier for you. So in my mind and in Abbott's mind, you are responsible for what you want to do within the emergency area. We have multiple different areas across the globe that we've looked at and seen change over the years. I can see that in this room, you know, like me, we're all getting a little bit silver in the hair department, and therefore replacing us is becoming a little bit more difficult. So again, we have to look at how do we bring in the next generation. My colleague here spoke about training. Training is hugely important as we move forward. And we've got to try and do things differently and try and do things in a way that makes it beneficial. The Abbott solution is mixed, okay? We have something for everything. From point of care, a little handheld thing you take to the bedside, through standalone clinical chemistry and immunochemistry systems, very small, that fit into emergency labs today, all the way through our general chemistry, immunochemistry systems, either standalone or integrated, linked to task-targeted automation systems or total lab automation systems. And just this year, we've actually launched a complete new family of instrumentation called Alinity. All different sizes, all different shapes, and to make life easier, error-proof right through. So the whole idea of bringing testing into the emergency environment or the emergency environment going somewhere else, actually, Abbott shouldn't make that decision. You should. Okay, thank you. Jo al Graham li voldria agrair, jo no sé si té idea de com parlar els escocesos, ha fet un esforç molt important per parlar en anglès. Gràcies, perquè jo pràcticament ho he entès tot i quan parlen escocesos de veritat jo asseguro que no rasco pràcticament res. Graham, gràcies. Bauke. Thank you. So first of all, thank you for giving us the opportunity to participate in this Congress. I'm in Russia responsible for workflow solutions at our headquarters in Switzerland.
I'm 10 years with the country, and I've been involved in a lot of automation projects throughout the world. So what is the technological solution for StatLabs from Roche? I think what is important to know is that you see in a lot of hospitals, you still often see the StatLab separated from the core lab. And as also mentioned already, you know, there are a lot of changes going on in hospitals. And we've seen 15 to 20 years ago, even in the core lab, there were many different groups of analyzers, like immunoassay and clinical chemistry were separated. And when we introduced the first consolidated analyzer, you saw those two departments coming together. Now, I think at this moment, where you still have separated stat labs, a lot of hospitals are struggling with the question whether or not they should integrate the stat lab into the core lab. And this brings across a lot of challenges. It depends on a lot of factors. But mainly, you could say, we believe in all the projects that we see that it does have some benefits to integrate the stat lab into the core laboratory. There are a few conditions. First of all, you have to have a very well-balanced system and a total lab automation system. So an automation system where you connect all different analyzers is mostly the best solution, because it takes away one factor which for a stat lab is very important, and that is predictability of turnaround time. So whenever you have manual process in the laboratory, like manual pre-analytics and dividing samples over different analyzers, that can be very efficient and very lean, but you always have a factor that you cannot control, and that's a human factor. So that's why when you look at the emergency laboratory, we think that using a TLA solution, so where you connect a different analyzer, is by far the best guarantee that you have a guaranteed turnaround time. Now, to combine this stat workflow with routine workflow, that is a bit of a challenge as well, because how can you guarantee that, you know, when you have a stat sample, it is dealt with in the right process and it bypasses the standard systems? And I think that is where you have to really look at in a very careful way. So when you install an automation system in a laboratory, you have to have enough features on board to deal with stat samples. There's also a question of redundancy in a stat laboratory. You know, when it's an emergency sample, you have to have certainty that the analyzer is up and running. What we typically see there is a doubling of systems, so a mirror system, which allows you to always have a guarantee that the system is available. A stat lab is typically a 24-hour, seven days per week operation. So when you have a very large automation solution, it's also important that at night, you know, people can operate it. And that's another feature that you have to take into consideration when you look at a stat laboratory. So our general advice is, depending on the situation, is to go for a core laboratory with a TLA solution with enough stat capabilities. Moltes gràcies. Àlex Avilán, de Siemens. Bona tarda. En primer lloc, agrair a l'organització la invitació i l'oportunitat que ens han donat per poder participar en aquest event de l'Associació Catalana de Tècniques de Laboratori Clínic. Jo em centraré una mica més, com comenten ells, actualment els laboratoris, cada laboratori és diferent, existeixen diferents tipus de laboratori, i una mica el que es busca en els sistemes és la flexibilitat dels sistemes que integrem o que imposem cada dia en el laboratori, no? Un aspecte importantíssim en el tema dels analitzadors en el món de l'urgència és la gestió de la mostra. Com parlaven ells, el temps de resposta és un dels aspectes més importants. I en el nostre cas plantegem diferents propostes, però una d'elles que hi ha actualment és el sistema Atelica, que és una solució, un analitzador, que en aquest cas està composat com si haguéssim de tres parts. Una és una part d'un sample handler i després unes unitats analítiques de bioquímica i immunoquímica. La novetat d'aquest sistema, i per això em refereixo a ell, és que, a diferència dels analitzadors convencionals que tenim a dia d'avui, el mateix sistema incorpora un sistema d'automatització. Aquest sistema d'automatització, que és un sistema de transport i de gestió de la mostra, és bastant innovador, té una sèrie de particularitats que ara us explicaré. Entre elles, és
el que diem nosaltres, l'Atelica MagLine. És un sistema magnètic de transport de mostres que aporta o dona 10 vegades més velocitat al transport de les mostres que tenim o que els sistemes convencionals que tenim actualment en el laboratori. A més d'això, l'avantatge és que el sistema ens permet moure els tubs dintre la mateixa línia de transport de forma bidireccional. Tot això perquè ho explico, això és degut a perquè ens permet una molt millor gestió dels tubs dintre dels analitzadors d'urgències, amb el qual aquí sí que podem combinar tant analitzadors, o podem integrar, com es parlava fa un moment, d'analitzadors d'urgències i rutina a una única cadena, perquè el sistema de transport ens permet gestionar molt més ràpid les mostres. Aquest sistema de transport engloba cada una de les unitats analítiques, amb la qual alliberem molt més ràpid el tub. Des del nostre punt de vista, la unitat que mou el tub és el transport és el tub, amb la qual es pot gestionar molt més ràpid. El sistema del tub arriba davant de l'analitzador, no queda capturat, sinó que aspira la mostra i s'allibera. Amb la qual aquest sistema el que ens permet és molta més flexibilitat en funció del tipus diferent de laboratori. Evidentment, quan algú es planteja un laboratori d'urgències, tant si s'ha d'integrar o com no a l'automatització, crec que el laboratori prèviament ha de fer una reflexió i veure quins objectius busca dintre d'aquest projecte. Llavors, jo crec que això crec que sí que és un exercici important de fer per tal d'escollir quin és el millor sistema o la millor proposta dintre de les diferents cases que porti al final el més important, que és un temps de resposta adequat per cada una de les mostres. Moltes gràcies. Ángel Alonso, de Beckman. Buenas tardes. En primer lugar, agradecer en nombre de Beckman Coulter la participación en esta jornada a través del doctor Bedini, pero sobre todo a todos los implicados en este simposio. Creo que es una oportunidad para poder hablar del análisis urgente y de las soluciones que nosotros podemos ofrecer. Conviven tres modelos organizativos de laboratorio de urgencias a día de hoy. Uno sería el modelo de urgencias independiente, normalmente con soluciones duplicadas para las diferentes disciplinas. Por otro lado, ha migrado ese laboratorio de urgencias independiente hacia un laboratorio en el cual es core, pero hay un área dedicada a las muestras urgentes. En este caso, normalmente, no es necesario duplicidad de sistemas, sino lo que se tiene es un sistema para cada una de las disciplinas y luego de backup pueden servir los sistemas de la cadena de rutina. Y por último está el modelo organizativo en el cual hay una integración de las muestras de rutina y de urgencias en la misma cadena y con procedimientos totalmente estandarizados. Entonces, el primer planteamiento para el laboratorio, diríamos, de urgencias independiente, como para el laboratorio con área específica de urgencias dentro del Core Lab, tenemos el sistema PowerLink, es un sistema automatizado con área de entrada y salida común de muestras, que lo que hace es, a través de un transporte individual de las mismas y con un destaponador y la consolidación de un sistema de química clínica e inmunoquímica, poder aportar al laboratorio tiempos de respuesta conforme a los pactados con los clínicos y, sobre todo, la capacidad de poder hacer diluciones, repeticiones, ampliaciones, pruebas añadidas de forma totalmente automatizada sin intervención del usuario. Desde el punto de vista de este tipo de laboratorio para la disciplina de hematología, ofrecemos una solución que son sistemas hematológicos, los sistemas de X800, que pueden trabajar en standalone, en modo de word cell o también tener integrado un sistema extensor teñidor. Para el laboratorio, diríamos, de Core Lab, con integración de muestras de rutina y de urgencia, la solución que ofrecemos es el sistema Power Express, que este sistema Power Express consolida e integra los diferentes procesos del laboratorio. Procesos del laboratorio que integra son todos los procesos preanalíticos, con centrifugación, alicotado, destaponado de muestras, los procesos analíticos, consolidando las disciplinas tanto de química clínica e inmunoquímica como de hematología y de coagulación, así como los procesos posanalíticos de retaponado y almacenamiento de las muestras. En este caso también,
dependiendo de la gestión que se haga según la actividad, tanto de muestras de rutina como de muestras urgentes, lo que se busca es poder dar respuesta a los compromisos que se tenga por parte del laboratorio a los diferentes orígenes y peticionarios. Desde el punto de vista de la gestión de los datos, tanto informáticos como de la información global del laboratorio, estamos trabajando a día de hoy con el sistema de información del laboratorio modular, que, aun siendo un sistema de información de laboratorio, incorpora también todas las características de un middleware, y en este momento estamos también introduciendo en España nuestro propio sistema de middleware, que es Remisor. Esto es un poco a nivel general lo que podemos ofrecer en este momento al laboratorio. Moltes gràcies. Val a dir que el que més que s'ha passat de 10 segons, així que realment gràcies a tots per l'esforç de concreció. Hi ha una pregunta des de la sala en aquest punt. Jo us agrairia que a qualsevol moment que algú vulgui preguntar alguna cosa que aixequi la mà i li fem arribar, fem la pregunta directament. D'acord? Per seguir una miqueta amb la línia, jo crec que ha quedat clar, i ha quedat clar aquests dies pel que la gent ha anat comentant, que hi ha com tres escenaris, no? El clàssic o l'habitual laboratori d'urgències independent, el que està integrat en un core i que no està connectat a cadena, i el que està connectat a cadena integrat junt amb la resta de mostres. Certament, treballar amb una integració total, i ho dic per experiència, comporta també unes certes dificultats a l'hora de prioritzar la mostra. Tu pots prioritzar la mostra quan entres la mostra a la cadena, abans que altres que no siguin urgents, però un cop la mostra està a la cadena, certament això suposa un problema, especialment als moments de pic d'activitat, perquè si entra la mostra, que és la que fa 21, és la 21, per molt que hagi entrat abans que 30 mostres prèvies. Com teniu previst afrontar aquest tema actualment? Difícilment, em consta, perquè hi ha solucions. Com penseu que això podeu el dia de demà afrontar? Com ens podeu ajudar a que aquesta integració sigui realment operativa i que no pressuposi un esforç com suposa actualment el tema de prioritzar mostres d'urgències dintre de sistemes que també gestionen rutina? Comencem en aquest cas pel Graham. What we typically do when we come to... Graham, please. Oh, sorry. Yes. Okay. I thought you were looking at me. Sorry. Because he was writing. Yeah. Okay, sorry. I didn't realize I had to go first. Yes, that's an interesting question. As I say, it's not the companies. We shouldn't be dictating to you to move everything to TLE systems. We all have TLE systems. They all do more or less the same things. They all do centrifugation, decapping, aliquoting, all the different analyzers are all connected to it. For an emergency lab, so what? Okay? I want to get my turnaround times in less than 60 minutes. I need to do it my way, and I will not be forced by someone to do it any other way. However, should you wish to take a TLE approach, there are ways and means of making sure and guaranteeing a turnaround time. The way you load the samples onto the system, the way that the centrifuges are set up to release that sample first, the way that it has bypass lanes to get the sample to the analyzer before the routine samples, are all built into the new technologies and the new track systems that are being available to you. So the decision at the end of the day is that, do you want to move into the core lab? Do you want to hand the samples over and put them into the mainstream, or do you want to continue? I've searched all weekend for some papers, okay? And I'm sorry, ladies and gentlemen, you're your own worst enemies, okay? Does stat test still matter? There are at least 100 documents like this published by you in the domain, okay? So, actually, I'm really sorry. I said to my colleagues I wasn't going to be controversial. That's just not like me. I'm always controversial. I always like to stimulate debate. For me, you have to decide, is emergency labs important? Are they important enough to stand up for? Or are you just going to let the core lab swallow up everything and do it? Because they will do it. Because all these wonderful TLE systems you get from any one of the companies will handle the numbers, okay? 5,000, 10,000, 20,000 tubes per day. That's not a problem. We can guarantee an actual turnaround time for every single sample, and we'll give that to everyone. We will make sure that the stat samples are taken through in a different way. However, the final decision really is yours, not anyone else's. We will give you the tools to do the job,
whether you want to stay as you are, whether you want to really get involved in a core lab, with or without TLA, because there are lots of other means, task-targeted automation. As I say, I used to work in a lab for 10 years, and the day before I left, I was still doing the same thing. I was still taking tops off tubes. Why? 10 years study, a degree in clinical immunology, and I took tops off tubes. That's automation. You don't have to spend 1.5 million, 2 million euros to buy a TLA system just to take tops off tubes. Okay, so my advice is, think about it. It's your decision at the end of it. We're here to help, okay? Nothing else, we're here to help. We cannot dictate, we cannot make anything, make your minds up, you make your minds up, and we'll do it to help you, whatever you want, okay? Si en algun moment algú vol replicar, també pot replicar, No només preguntar, pot replicar. Cap rèplica de moment? Seguim endavant. I really appreciate your effort. I really appreciate. Okay. Yeah, I think what is also said, I think it's extremely important to do a very good analysis. And of course, you are in control whether or not to incorporate the StatLab into a core laboratory. But there are a few basic things that come into play. And I think most TLA systems, at least our system, I think we easily can manage a turnaround time for all tests within 60 minutes. So that is already very short. And then if you have a stat workflow, as already mentioned, it's very important that when you have peak hours in the core laboratory, you know, that you manage those stat samples. All the machines and all the devices that you have in your laboratory have to have this feature. So you will have to always be able, in case it's needed, to bypass the routine. What is very important, if you have a fully automated system, that you always can choose to do a manual step. All analyzers and all modules can be loaded manually in case you have a very urgent stat sample. So if you have a routine turnaround time of 60 minutes, then you also can go back and question yourself, okay, what is then a stat sample? Yeah, because sometimes you see turnaround times of stat samples even in that same area. And what we typically also see doing an analysis when we study an LAS file with all the data, very often we also have a debate or a discussion, okay, what defines a stat sample? When it comes from the emergency ward, it's clear. But what you also see that from the normal wards, very often doctors, they tick the stat box because they just want to have the result very quickly. Now, and this already changed the equation a little bit, because if you can guarantee as a service to your wards and your physicians that you will have a turnaround time maximum 60 minutes, you know, maybe that also can bring down the number of stat requests. And the stat requests that do come in are truly stats. And so that also frees up a little bit of space in there. Now, we typically do not look at the laboratory alone, because the process of a stat sample starts outside of the laboratory. And you know, this is now introduced into the market. You see a lot of pneumatic tube systems. We recently introduced a system that we can connect our TLA system to the pneumatic tube system. So the dwell time, we typically call it, when somebody brings a sample to the laboratory and it sits there on the desk and something has to happen, and we also can take that out. So I think in those processes, it's very important that you take also the time and the work into consideration what happens before the laboratory. En els sistemes que entenem o que comentaves tu d'introduir o manegar al mateix temps la rutina i les mostres d'urgències, jo crec que hi ha diversos aspectes que s'han de tenir en compte, no? Un d'ells, quan hem d'analitzar, com deia una mica més, quin és, com si diguéssim, el temps de resposta que nosaltres volem arribar a adquirir tant a la rutina com en les mostres d'urgències. No? Llavors, tots aquests sistemes automatitzats són bastant flexibles a nivell de configurar la resposta, o tenen mecanismes per tal de donar prioritat a unes mostres d'urgències o unes altres. O altres mostres. A més, actualment en els laboratoris d'urgències no totes les mostres que tenim són urgents, sinó que hi ha mostres, com li diem, prioritàries. No? Quan fem una anàlisi de totes aquelles mostres que arriben al laboratori
en principi, que suposem que són urgents, sí que ens adonem compte que moltes d'elles no són realment mostres urgents, sinó són mostres prioritàries. No? Els sistemes d'automatització a dia d'avui tenen la capacitat de que quan tu entres la mostra donar-li una determinada prioritat en funció de la prioritat que li donem, o bé perquè entrem en bandejes que són purament d'urgències, o bé que són bandejes, a cada una de les bandejes nosaltres d'entrada de mostres li podem donar una prioritat, i en el nostre cas, quan maneguem el tubo de manera simple, també a l'hora dels analitzadors el que establim són unes cues o uns buffers en funció de la mostra que ens arriba, si és d'urgències o de rutina. De tal manera que quan conviuen aquestes mostres juntes dintre d'un sistema d'automatització, el que s'intenta és que el temps d'espera d'aquella mostra quan entra dintre del buffer perquè sigui aspirada per l'analitzador sigui com a mínim. Hi ha mecanismes, jo considero que el buffer han de ser únicament tres mostres o dues mostres de rutina. Si hi ha més mostres i m'arriba una mostra urgent, llibero aquelles mostres i faig que entri la mostra urgència i llibero les altres. Això també, amb el sistema que parlava abans, és molt més manegable o té una molt millor gestió, ja que és una cadena bidireccional i permet que els tubos fer-los o gestionar-los de manera molt més fàcil i molt més ràpida dintre del sistema. Bien. Yo, en mi opinión, creo que todas las indicaciones que haces en la pregunta son necesarias tener en cuenta, pero lo más importante es analizar con los responsables del laboratorio y, en concreto, también si hay un responsable del laboratorio de urgencias, pues cuáles son los flujos de trabajo, qué recursos humanos dispone y qué capacidad tiene de mover recursos humanos. Tiempos de respuesta que tiene comprometidos no solamente con la puerta de urgencia, sino también con hospitalización, con un hospital de día, que se pueden considerar en muchos casos también casi muestras urgentes. Es importante, creo, también analizar la rotación del personal de urgencias a la hora de definir qué solución es la que se debe o no implementar en el laboratorio. Si es verdaderamente una urgencia real o una urgencia planificada la que está llegando al laboratorio, algunas veces llegan muestras de urgencias al laboratorio que pueden ser programadas y se pueden entregar a las 2 horas, a las 4 horas, pero el laboratorio igual está dando en un tiempo más corto muestras que no tiene que dar y otras igual pueden estar comprometidas por lo mismo. Hay que tener en cuenta también los espacios a la hora de definir qué soluciones es la que podemos abordar. Al final es muy crítico también la gestión de las muestras urgentes en picos de trabajo de muestras de rutina. En una palabra, creo que es el staff del laboratorio el que de alguna manera más puede ayudar a las compañías con las soluciones que nosotros podemos ofrecer a definir cuál es el modelo que se tiene que dar para el análisis de muestras urgentes. Sense que serveixi de precedent, estic bastant d'acord amb els meus col·legues de la indústria i el que sí que m'agradaria afegir és que és important, primer, parlar molt amb el laboratori, o sigui, quins són els objectius que tenen i com s'han d'arribar. A partir d'aquí, com ja sabeu, la proposta Werfen passa per estratificar una miqueta aquest concepte d'automatització i com va sortir ahir un model que tenien a la Vall d'Hebron a través de la doctora Dolors Pellegrí, ells ho tenen separat d'automatització per tipus de tub. No? Tenen la hematimetria automatitzada, després tenen la hemostàsia també automatitzada en diferents sistemes, igual la bioquímica, i en aquests sistemes pots garantir una millora en el temps de resposta, i això sí que és important de tenir-ho en compte. Ara, tot ve molt vinculat amb el que hem dit abans. És important conèixer la situació de cada laboratori d'urgències, les seves necessitats, els objectius i també la capacitat d'adaptació a les noves propostes que es puguin fer. De vegades ens trobem límits d'ubicació, que hem comentat, o altres coses. I el que sí que també és important, i una mica en línia del que deia l'Àngel Alonso, és després com mesurem tot això. Parlem molt del temps de resposta, però què entenem per temps de resposta al laboratori? I ahir va sortir també discussió. Des que el tub entra al laboratori, des que es fa l'extracció, i aquest és un punt prou interessant per avançar en aquest punt. Alguna pregunta, algun comentari? Sisplau. Si que estan bé per ells mateixos, com que hi hagi de fora, dieu el nom i on esteu, sí, que es puguin fer. Jo em dic Lluïsa Juan, treballo a un laboratori d'urgències de petit, on tinc els analitzadors duplicats, i estic segura que la indústria té moltes solucions a grans volums de mostra. Jo no tinc experiència en cores i cadenes,
i no volia intervenir en aquest aspecte, però com se'ns pregunta i se'ns demana què voldríem de la indústria, jo us volia preguntar i us volia dir el que a mi m'agradaria dels analitzadors que tenim a una àrea d'urgències d'aproximadament unes 200 peticions al dia, amb oncologia, oncomatologia, i des del punt de vista d'un laboratori acreditat per la 15.189. Requeriria analitzadors en l'àrea de bioquímica, hematologia, coagulació, gasos també, per suposat, que permetin, agilitzin tot el tema de registres que demana la norma, que estic segura que les grans cadenes els poden tenir, però de vegades jo trobo que analitzadors més petits fan que generin més tipus de registres. Voldria, evidentment, que els analitzadors, si es pogués, donessin una valoració de la qualitat de la mostra, que en alguns casos, si és possible, i per suposat que les empreses que sí que feu una bona tasca de formació quan instal·leu analitzadors, també aportéssiu ja la informació que requereix la norma. Hem d'anar demanant el certificat CE. O sigui, potser això entronca amb la pregunta que jo us volia fer. Des de l'aparició d'aquesta norma, que ja fa anys, aquí hi ha representants de diversos països europeus, com enfoqueu els vostres departaments de dissenys d'analitzadors, si teniu en compte la norma, que és per suposat que segur que sí, per poder dissenyar diferents analitzadors. I a part també volia dir una altra cosa, que jo em trobo, que quan per alguna raó modifiqueu algun lot de reactiu, feu alguna versió, és necessari que hi hagi transparència en aquest aspecte. Perquè de vegades és des del laboratori que trobem que baixen els valors i no de forma ràpida tenim aquesta informació. Vull dir, jo fa molts anys que m'hi dedico i és una crítica constructiva. Truquem? Sí, no, ho consultem, no sé què, hem de parlar amb la central que està a no sé quants quilòmetres, és a dir, m'agradaria que, si volem ser seriosos, que sí que ho volem, vosaltres segur, però nosaltres també, m'agradaria que es donés una informació molt més transparent sobre aquest aspecte. Qui vol contestar de vosaltres primer? No, yo solamente, por mi parte, tampoco no puedo darte una respuesta, tomar nota de lo que has dicho, pero quizás una vía de información sí que podría ser ahora las compañías, aprender de lo que has dicho y luego las compañías a través de la web, ¿no? de las páginas oficiales de la compañía, poner a vuestra disposición este tipo de información que solicitas, ¿no? Y sobre todo lo que hace referencia a modificaciones o cambios en reactivos que puedan repercutir en la norma de la acreditación. Pero vamos, me quedo con lo que has dicho. Jo, abans que contesti qualsevol de vosaltres, voldria insistir en aquest tema, perquè jo crec que molts d'aquí tenim la sensació, per no dir la certesa, de que quan truquem a una casa comercial dient que tenim algun problema amb alguna tècnica, la resposta és, caram, sou els primers que m'ho dieu, ningú m'havia dit res. I després et trobes als congressos, comentes amb els companys i resulta que és una incidència freqüent, coneguda. Hi ha com un cert, no sé si dir, ocultisme per part vostra a l'hora de compartir aquesta informació, que nosaltres, lluny de queixar-nos, ho agrairíem, perquè ens permetria trobar solucions. I també, personalment, a mi em fa bastanta ràbia, és la paraula exacta, quan després d'estar lidiant amb aquests problemes durant 3 mesos arriba una carta de qualsevol de vosaltres dient que efectivament el lot de reactiu 1, 2, 3, 4, 5, 6 de tal tècnica tenia un problema. Quan el lot ja no el fa servir, has de fer arqueologia de resultats per trobar quines mostres va fer amb això. Jo sí que insistiria en aquest tema i us demanaria què podeu fer per millorar aquesta situació, perquè per nosaltres és realment important saber a temps real els problemes que tenim als laboratoris, que no passa res per compartir-los, perquè justament ens ajudaria, i com ens podeu realment donar servei a l'hora de detectar, trobar i solucionar aquests problemes. Podeu contestar a qui vulgueu. Ho començo jo. Wow! What a question! Where do I start? Have you got plenty of time? Because I could be here till midnight to answer that question. So, fix the problem. I agree with my learned colleague here. He hits the nail right on the head. We should be more transparent. We need to work more as a partnership as opposed to them and us. Within Abbott, we've been trying to change all that with a partnership approach where we actually
do try to tell you as quickly as possible if there's a problem with whatever assay. Now, there are, from time to time, there are problems. You have problems, we have problems. The rabbit dies and the antibody is no longer available in that format, so we have to do something drastic, okay? So we will be able to keep you up informed in that sort of area. With the new ISO standard, we have been helping labs across the globe because we've got to do something new in the ISO standard, and that's measure uncertainty. And no one in this room, I bet, can understand what you mean by measuring uncertainty. We actually help people understand, develop, and grow this measuring uncertainty so you can actually get your accreditation. We are also writing SOPs to help laboratories like yourselves and everybody in the room to physically gain accreditation easier. You go through it once every whatever. We go through it across Europe every single day of the week. So we must be able to help you understand what is it the accreditation people are looking for and what is it that we can help you with certain SOPs and with measuring uncertainty and with a few other things to make it go away or make it easier for you. As far as the batch-to-batch variation is concerned, what we're trying to do, and I think across the whole industry, is to try and make larger batches so that we can continue to deliver for 6 to 9 to 12 months exactly the same batch, so you don't have this variability as often as you had in the past. Mm-hmm. Okay, does that answer your question? So. Okay, it was a long question. I tried to stick it. Algú més vol contestar? No, únicament també, a veure, quan es produeix un fet com el que dèieu abans, i és cert, estic d'acord amb vosaltres que ens el plantegeu, la pròpia indústria té una sèrie de mecanismes per comprovar que això és així. Hi ha vegades que realment no són tan ràpids com podríem esperar, però la realitat és que ells han de comprovar amb una sèrie de proves de que això és així, i el problema que tenim és que hi ha diversos lots de reactiu amb el qual s'han de comprovar tots els lots de reactiu, i una mica per això existeixen després les FSCAs que surten, escolta, no, és que només està afectat amb aquest lot o amb aquell altre. Llavors, bueno, entenem la vostra preocupació. Per nosaltres també és una preocupació, perquè és un fet que ens planteja un problema. Es veu que no li... Està a baix, no em sembla? Hola. Al senyor Graham no li funciona el traductor simultani, sisplau. La gent que esteu a baix, si podeu pujar a arreglar-ho o a canviar-li. Amb la qual cosa, el que sí que us agraïm és que contínuament ens diu, escolta, aquest lot no em funciona, etcètera, i que si ens podeu proporcionar, farem, Àlex, que a vegades són molt pesats el número de lot, etcètera, doncs. Jordi. Sí, vaig a contestar, tot i que sé que no van nosaltres, perquè a nosaltres no es passa. No, és broma. Primer, sí que és cert que crec que fa ja bastants anys que hi ha una màxima, que és tenir transparència màxima amb tots vosaltres. Perquè al final, com molt bé deia el meu col·lega, o sigui, el problema vostre és el problema nostre. Això és una relació en el temps. Per tant, s'ha de tenir clar que quan hi ha un problema s'ha d'abordar de manera conjunta i intentar solucionar-ho el més aviat possible. El que ha dit molt bé l'Àlex, després està la gent de R&D i els manufacturing, que són els que han de validar que aquest problema és un problema de producte, perquè hi ha moltes variables, com ja molt bé sabeu, que poden afectar aquest resultat. Per tant, hi ha uns estudis que s'han de fer per garantir que aquesta incidència es poden... O sigui, no és per buscar el culpable, sinó per buscar on està la solució, és simplement aquest. Sí que és cert que això porta un temps i el que hem d'intentar i la responsabilitat nostra és garantir el triar on està aquest problema el més aviat possible. I en quant a la ISO, doncs a diferència dels col·legues d'Internacional, d'Aut i Roig, doncs aquí entre Catalunya i Espanya són diferents i ens ha arribat una mica més tard. Tots hem estat aprenent el que vol dir aquesta nova normativa que ens afecta. Des de fàbrica ja està fent moltes accions que a nivell d'analitzadors, en el cas de Werfentana crítica el que eren els gasos, com a la part de mostàcia, els coagulòmetres, ja porten eines d'ajuda a la certificació de la ISO, i que estem fent accions molt educacional, perquè sí que aquí és un col·lectiu molt conscienciat d'aquesta part de l'acreditació, però no tothom té aquesta prioritat en el tema dels laboratoris. Llavors sí que entre tots, vosaltres i nosaltres, hem de potenciar i fer un catalitzador per fer aquesta acreditació. Do you want to add something? Thank you for your question, and especially also when you look at the smaller laboratories, as mentioned, if you have the proper size, you can have a TLA system, but especially also for the smaller laboratories, it's very important to, of course, to be also transparent and supportive when there are quality issues.
But on top of that, also the interoperability between analyzers is also important. We have a unique feature that our smallest analyzer is exactly the same as the biggest one. It uses the same reagents, it uses the same reagent cassettes, the same lots, and even the operation of the analyzer is the same. For quality issues, we are in a very highly regulated environment, and sometimes things do take time, and I think we are across the board, we're working on that to improve that. But also supporting the small laboratories and also supplying the training and the proper documents for certification is part of a consultancy service that we try to include and improve and also adapt to the local needs that there are in the laboratory. Graham, is working or not? Yeah. This goes off every now and again. I have to keep pushing the button, but it's working. It's working? Okay. Yeah, yeah. Posats en aquesta fase així com de carta als Reis, jo tinc una altra també queixa. Som capaços d'enviar naus espacials a Neptú, als confins de la nostra galàxia, però resulta que als laboratoris és gairebé impossible saber a temps real el temps de resposta del laboratori, les mostres que s'estan escapant, hem de muntar estratègies supercomplicades per la traçabilitat i realment, personalment, penso que amb aquests models de grans laboratoris que estem entre tots desenvolupant, inclús els petits que tenen pressió assistencial, trobo que les eines informàtiques que tenim per gestionar aquests laboratoris, sobretot per la part d'urgències, no es corresponen amb la pressió assistencial que tenim i que les eines no estan a l'alçada en general de la informació que voldrien tenir a temps real. És a dir, és molt difícil dintre d'un sistema d'automatització, per exemple, saber el temps real mig des que carrego una mostra fins que centrifugo, des que centrifugo fins que destapo, el temps que estan, qualsevol consulta d'aquestes, al final ens doneu resposta, però és a través de diversos dies de feina que es porta dades. És a dir, trobo a faltar clarament eines informàtiques que ens ajudin a gestionar els laboratoris del dia a dia i sobretot per la part de les urgències. Com ho veieu? Propostes? Què esteu treballant? Comencem que contesti ara primer Bauke. Yeah, the TLA system is of course nice that everything is automated, but just as important is the IT systems. Now, what you see across Europe, the IT requirements sometimes are a little bit different in the various countries. But I think what is important is that when you automate a laboratory, that you have an IT solution that is also developed for that tool. And only if you have that, the IT tool should provide you with also a prediction of the turnaround time. And typically when we hear the question is, okay, when we get a call from a physician and we want to know when we have the results, typically that also is caused by the fact that in the past, apparently, results were delayed a lot. So if you restructure the automation system and also the IT system, and you can guarantee a turnaround time from within an hour, those questions you receive will already be a lot less. Now, that said, it is also nice to, I think everybody wants to have a screen on the laboratory, okay, the average turnaround time, where are the delays, where are the peaks? And these wall boards, you see them popping up in the several laboratories already, is now a feature that we offer a standard with a raw solution. Of course, it has to be tweaked to the local needs. But for you, an instant screen that you can see exactly how long does the sample still need, where is the sample, and where are the problems, where are the delays, when there are excursions and things like that. So I think that kind of feature should be standard with every solution, but it's not always easy to tweak it to your local need. Voleu afegir alguna cosa als altres? Si vas a mirar el log de la muestra, ves absolutamente todo lo que ha sucedido desde el inicio hasta el último proceso que ha tenido lugar con ella. Pero también es verdad que a la hora de extraer datos y presentar, fundamentalmente se presentan los datos desde entrada de muestra hasta almacenamiento, así como los datos de proceso analítico. Hay datos de centrifugación que has comentado o procedimientos de alicuotado que estando dentro de este Venlog se deberán de recoger como un punto de control y poderlos ofrecer también. Indicar que, desde mi punto de vista, el tener cada vez más conocimiento en lo que es el tiempo de respuesta del laboratorio,
en la parte preanalítica, es decir, del tiempo total, del tiempo de respuesta del laboratorio, ¿qué parte corresponde a la preanalítica? ¿Qué parte corresponde a la analítica? ¿Y qué parte corresponde a la posanalítica? Debe ser un indicador que se debe de trabajar y se debe de potenciar en el laboratorio, porque será también midiendo esos tiempos como se tendrá más capacidad de poder incidir si hay desviaciones con respecto al tiempo que se pacta con los clínicos en un área más concreta, el poder encontrar soluciones a la misma, sobre todo en estos casos que estamos hablando de integración de muestras de urgencias con muestras de rutina. Estoy de acuerdo, ¿no? Amb el que diu l'Àngel, a la part tècnica estic d'acord que seria interessant que els sistemes d'automatització poguessin enviar aquesta informació als LIS, que crec que és on s'ha de gestionar aquesta informació, perquè podem tenir d'un pacient diferents mostres per laboratori, crec que és important saber quan tindrem l'informe final, i això és una millora que s'ha de fer des de la part d'automatització com a informació del LIS. Els LIS, com molt bé sabeu a Beckman, modular aquesta capacitat per interpretar, mostrar de la manera més àgil possible. L'altra part, i molt interessant, és el que deia ahir, és tenir la mètrica de què està passant amb aquesta mostra. De vegades ens apretem molt a la part d'analítica al laboratori i estem perdent molt de temps a la part preanalítica, a la part des de l'extracció de la mostra fins que arriba al laboratori o de més. Crec que és important que puguem abordar aquest temps de resposta en la seva globalitat i mirar dintre de la nostra àrea d'influència on podem millorar això. Algú comentari en aquesta línia? Seguim endavant, doncs. Un altre tema que també ha sortit... Absolutely. You're welcome. Oh, thought I was being left out there. Sorry. Sitting in the corner. Sorry. I agree 100% with your question. So much so that Abbott have designed a completely new IT suite called Allen IQ. With this, we have a range of enablers to help you understand what's happening real time or retrospectively. Turnaround time is one KPI that you might set, okay? So how do you measure if you're hitting all the other KPIs, and how do you look after that information on a day-to-day basis? Do you have it on a big screen in your lab or in your office? No, you have to go through lots and lots of paper. So Abbott have designed a new system, which is one of the enablers, to help you understand retrospectively what your turnaround time is and all your other key performance indicators can be measured and kept on the screen so you can see at any one time. Another information is our middleware solution, our software solution that connects any analyzer in the industry. It's one of the only ones that can, that will take any analyzer from any manufacturer. As long as it can be interfaced, we will interface it, whether it's from microbiology or from virology or from anywhere. In this particular software package, there is a sample management tool which gives you real time where that sample is and how long it's taking. So much so that, as my learned colleague here says, you can have a big TV screen on your wall that says, this particular sample from this particular patient is going to breach my 40 minutes. Please find it. Oh, there it is. Go and do something with it. Okay, let's fix it. And then before it hits the red. So it's something that we are well and truly into, because where does the lab process begin? Well, for me, it starts here. As soon as someone takes a needle to the vein, that's when the lab process starts. When the lab process starts, it starts from here, or when the clinician says, I don't know what's wrong with you sitting in front of me, I need to do something about it. I either send you for an X-ray or an MRI scan, or I take a blood. Sorry. There are other things within our Allen IQ software packages. One is a clinical decision center, where if you want someone to help you do the clinical decisions and do them in the same way and get through all the different results, that's another one. Another one is inventory management. We all have to look for inventory. So linking into our whole new IT portfolio is five different tools that we think that you and all of you have been looking for some time. We've delivered it now. Okay, sorry. Si em permets, un moment. Per exemple, avui dia, amb la... Un dels problemes que ja entenc pel temps de resposta que dieu vosaltres tindre en el moment precís és la quantitat de dades que es mouen dintre d'aquests sistemes. No? La informàtica ha avançat, llavors això a dia d'avui ja és més fàcil, inclús ja hi ha tens bases de dades en mirall que pots explotar i de manera que et donin més fàcil, però a part d'això, vull dir, sí que hi ha eines a dia d'avui, com parlava ell, des de bueno, quan extraiem
la mostra fins a que ens arriba al laboratori, moltes vegades no sabem, no depèn del laboratori en molts casos i no sabem el temps de resposta. Sí que hi ha tècniques avui, doncs, nosaltres estem treballant en un projecte RFID que a la petició de la mostra, quan se li extreu el tub del pacient, s'enganxi en la petició de mostra una etiqueta de RFID, de tal manera que quan arribi pel tub pneumàtic dintre del laboratori ja tindrem quin temps ha trigat des de que s'ha donat d'alta la mostra fins a que ens arriben al laboratori i a partir d'aquí mesurar. Llavors, cada vegada hi ha estratègies a nivell informàtic que sí que ens permetran, tot i així, tenir una informació més acurada del temps de resposta. Alguna pregunta? Doncs seguim. En aquesta línia jo també trobo que estem encara molt a la cultura del que en anglès diuen el pull en lloc del push. M'explico. M'agradaria que els clínics i nosaltres no tinguessin que estar tan pendents dels clínics, sobretot, d'anar a la pantalla a veure si hi ha alguna cosa nova, dels resultats, és que seria una miqueta el pull, i m'agradaria que fossin nosaltres des del laboratori qui amb eines informàtiques, perquè no aplicacions mòbils per tabletes o smartphones, poguéssim enviar informació als clínics d'una forma proactiva. És a dir, que la gent no tingui que estar pendent d'anar a pantalles d'hospitals a buscar resultats, sinó que aquests resultats, inclosos sobretot els valors crítics, arribin directament als terminals del metge que ha sol·licitat. Torno al mateix exemple, estem enviant sondes espaials a Neptú i aquestes coses encara són molt difícils de fer. Esteu treballant en aquesta línia, què creieu que podeu fer o esteu fent? Ángel, tú ahora, que tú acabas de hablar, Ángel. Yo en este apartado me apoyaría mucho también en Joan. Creo que sí que has comentado dos cosas. Por un lado, el acceso por parte de médicos peticionarios, podría ser también incluso controles de enfermería, podría sí. ser múltiples personas que participan en el proceso de una analítica. El concepto de las APEs, ¿qué puede pasar? No sé, todo el mundo igual no tiene acceso y puede en un momento determinado limitar el cómo pueden recibir estos informes. Yo creo que en la mayoría de los hospitales hay una tendencia a utilizar el gestor de peticiones del propio sistema del GIS, de la que integra la historia clínica del paciente. Si se utiliza ese gestor de peticiones dentro del propio laboratorio, ya el envío de los resultados y el acceso por parte de los peticionarios a los mismos sería inmediato. Por otro lado, has comentado el tema de valores críticos. Ahí sí que creo que es diferente y ahí tenemos dos cosas. Por un lado es cómo informamos de ese valor crítico. Dentro de la compañía Berfen, a mí me han comentado y lo he visto, que se hace una comunicación vía email. Es decir, una vez que se ha determinado que es un valor crítico, que puede tener en riesgo la vida del paciente, que se ha verificado por parte del laboratorio, es decir, se ha confirmado, lo que se hace es se les envía un mail con un link, de manera que en el momento que abren el link, automáticamente el laboratorio tiene confirmación y queda registrado desde el punto de vista de procesos de certificación y de acreditación que el doctor ha visto que un determinado informe de un paciente tiene un resultado crítico. También en cuanto a la información por parte del paciente, de sus analíticas, hay formas también que se llaman MyTAF dentro también del grupo Berfen, que lo que permitiría sería dar incluso al propio paciente en determinados laboratorios, como en el momento que se realiza la extracción, como un token, un número, que tiene una fecha de caducidad ese número. Entonces, cuando después de la extracción y pasado uno o dos días, él puede entrar en una página dentro de este MyTAP y mirar con ese token si su analítica está ya o no resuelta, por más de poder desde el laboratorio poner información, siempre y cuando esa información autorizada, siempre y cuando esté validado. Ángel, te debo un café. Moltes gràcies per l'explicació. Sí que és cert que, per afegir alguna cosa, que ModulApp és el que hem dit al principi, que és una de les línies de desenvolupament del grup Werfen, perquè ho tenim clar. Ho tenim clar que a dia d'avui està molt bé tenir solucions diagnòstiques d'alta qualitat, però la transmissió d'aquestes dades, la gestió d'aquestes dades, fins a on arribem, com arribem i quan arribem, és crític. Crític vol dir que el concepte de les APPs d'accidents de qualsevol dispositiu ho tenim solucionat.
la limitació que ens trobem, sobretot a la part de l'administració pública, és el que ha dit l'Àngel, és els permisos de qui pot accedir i com pot accedir. Ara en un centre d'aquí de Catalunya, un centre important, de fet acabem d'instal·lar el concepte de l'APP per ModulApp i del MyLab també, que és per accedir a aquest tipus de dades i en concepte que has dit que és molt interessat. No que jo vaig accedir a buscar què és el que està passant, sinó que a mi m'arriben alertes de què he de mirar aquest informe, aquest paràmetre, perquè és algú crític que és imprescindible. Yeah, this is an important point, and it depends on where you are. As I say, I cover Europe, Middle East, and Africa, and still some people use paper to reply to the results. Okay, still send the request form back to the clinicians, and that's the only way they get the information. And then we've got computers and we've got phones, we phone up results and a whole range of different things. But for me, this communication back to your iPhone or iPad is really important. And we've already started to do this with our new generation systems, Alinity. We now send the information from the actual analyzer to the lab personnel if there is a problem with the analyzer or the analyzer needs topping up. Because the Alinity system has been designed to be a complete walkaway system for more than 3 to 4 hours. And so if you're away for your coffee and you get a snap on your iPhone that says, bring back some reagent for X, that's what it'll do. So we've started the whole process. We started with the analyzer speaking to the lab people, and now we're designing in the future to have the information sent back to specific areas within the hospital. Not to all, because to all would be just too cumbersome, but back to the areas where we really need it the most, the ER departments, the special care units, the IT units, the premature baby units, anywhere where result means life or death situations there and then. And we feel that getting it on here and here directly to the clinician is the positive guaranteed outcome that we need. Okay? Yeah, I think when you're here, I think everybody has a possible solution for this. I think in general, these tools are available. What we generally see the problem is also with the, and I do not know the specific situation in Spain, but when you look at the infrastructure in a hospital, that also could be actually a bottleneck to report results on time, yeah? Because results come from an HIS, or even in some cases still use paper, the request comes in, that has to be ordered into an LAS, and how do you report that tool back to, the results back to the clinician, or to the doctor? And I think there is something, maybe of a task that we also have to do as an industry, we have to try to support you more in, you know, linking all these different systems together. Now, and it's a little bit different organized in every country, but I think you should put as much as emphasis on the IT infrastructure and reporting as you do on the automation system. Com comentava ell, actualment, per exemple, Servolab té la possibilitat d'enviar un SMS o inclús un WhatsApp en el clínic, no? Sobretot SMS, un correu electrònic, indicant que hi ha un paràmetre crític. De fet, Servolab com a tal té un panel de control que t'indica tots aquells pacients que tenen un resultat crític, inclús també els pots filtrar. Pues, si l'hospital com a tal té un sistema de qualitat en el qual s'avisa en el clínic, doncs el sistema també ens permet veure si s'ha avisat ja el clínic o si no. Un dels altres problemes que ens sorgeix a dia d'avui és la confidencialitat de dades. No? Per poder, per exemple, enviar un WhatsApp a un clínic, el problema que tenim d'avui dia és que perquè aquest resultat que s'envia sigui segur, hauria de ser una red wifi interna de l'hospital en la qual només hi pogués entrar el personal de l'hospital. A dia d'avui, doncs, els hospitals no tenen aquesta infraestructura i és complicat, o bé encriptar les dades. I després del que ha passat últimament, com hem sentit als diaris, doncs, bueno, entenc que en el futur això s'anirà resolent a poc a poc, o segurament els hospitals tindran les seves pròpies reds wifi, amb la qual la seguretat serà molt, molt més elevada. I insisteixo, a dia d'avui els sistemes ja ho permeten fer. No és un problema tecnològic, sinó més de protecció de dades. El micro que veia darrere, sisplau. Recorda dir el nom i lloc de treball, per favor.
Hola, sí. Bueno, yo quería decir que a veces intentamos buscar soluciones muy sofisticadas, ¿no?, para este problema, pero yo quería explicar un poco en el laboratorio que colaboro en la India, que ha dicho antes Eva, ¿no?, con la Fundación Vicente Ferrer, teníamos también mucho problema en que los médicos estaban todo el rato pendientes de cuándo estará el informe de laboratorio listo, ¿no?, y les pasaba un poco como a la médico de la UCI, ¿no?, que todo el rato mirando la pantalla a ver si ya están los resultados. Entonces, allí tenemos la suerte de que los informáticos que diseñan el LIS del hospital son los mismos que diseñan el GIS y tienen trato directo con los clínicos y con la gente que damos soporte desde España. Y la idea que se nos ocurrió fue muy sencilla, es a través del sistema informático SQL, las enfermeras en los ordenadores, porque son al fin y al cabo las que están siempre a pie de cama del paciente, en la pantalla del ordenador ven un listado de todos los pacientes a los que se les ha enviado analíticas al laboratorio. Y cuando los resultados del laboratorio están listos, estos pacientes pasan de color rosa a color verde. ¿No? Un poco el sistema de modulable, que cuando ya lo tienes pendiente para validar pasa de gris a rosa, pues lo mismo. Las enfermeras ven que el paciente pampayuga, ¿no?, y ya saben que ese informe del laboratorio está listo. Y con eso se acabó el problema de llamadas continuas al laboratorio para reclamar resultados, etcétera, porque saben en cualquier momento a qué hora se ha pinchado al paciente, cuándo han llegado las muestras al laboratorio, y cuando están los resultados listos. Otro café, ja de modo. No, el que sí que és important, el que estàvem parlant aquí, el que ens deia el doctor Bedini, és una cosa és la situació del 90% del dia a dia, quines són les necessitats que tenim i que hem de cobrir amb els sistemes informàtics, on crec que Modula ho cobreixi molt bé. Una altra cosa és com millorar, com aportar valor en aquestes situacions diferencials de valors crítics de gent que potser no està davant de la pantalla i que tingui accés d'una manera ràpida a aquest tipus d'informació. I aquí és on crec que la tecnologia ho permet. O sigui, no estem, locura, no estem anant a Marte ni coses, sinó que la tecnologia existeix. L'únic que estem traient és més rendiment a aquest tipus d'entorn i cobrint aquestes necessitats que tenim. I donar aquest tipus de suport amb els productes que estem comercialitzant des del punt de vista informàtic per laboratori. Jo, a banda de tot això que estem dient, tinc la sensació, també parlant amb els companys, que molts hospitals, per solucionar alguns d'aquests problemes, acaben tenint mostres urgents, crítiques, emergents, i es van fent com sinònims i al final l'excepció és més que la norma. Per què? Perquè això demostra clarament des del punt de vista que alguns estem fent bé quan prioritzen les mostres, perquè no és infreqüent que hi hagin diferents nivells d'urgències dintre dels hospitals perquè no ho gestionem prou bé. Dit això, també s'estan muntant circuits paral·lels amb aquestes situacions. Abans ho comentava Sala Casseu l'Àngel dient que sempre es poden carregar les mostres directament a l'equip, certament, i es poden muntar circuits paral·lels. Aquí entraria una miqueta el tema del point of care. Podria entrar el tema del point of care respecte a l'urgència. Quin paper o quin protagonisme li podríem donar al point of care a l'hora de solventar situacions particulars d'urgència amb entorns en els que, des del meu punt de vista, clarament, la tutorització total no dona una resposta prou eficient. Ja tocaria començar, crec que el Jordi. Doncs el point of care està clar que des de fa uns anys està agafant un paper rellevant i que creiem que el tindrà més important en els propers anys, perquè et dona aquestes variables de les que comentem, la immediatesa del resultat, l'accessibilitat al resultat d'alguns paràmetres a la capçalera del pacient. Sí que és cert que perquè aquest point of care estigui tot l'eficient que hem parlat, hi ha d'haver-hi algun sistema de connectivitat amb els laboratoris. Ahir es parlava a la sessió de la tarda, i crec que molt interessant, que en el fons el laboratori ha de ser el responsable de tots els paràmetres analítics que s'entreguin dintre del sistema sanitari de l'àrea d'influència. I aquí és on creiem que el point of care, molt bé, ens aporta, o sigui, crec que aporta valor i d'una manera diferencial, però hi ha d'haver-hi un sistema de connectivitat que el laboratori estigui molt implicat. Ha de garantir aquest sistema de qualitat analítica i ha de tenir accés a aquest tipus d'informació davant de la decisió clínica que es pugui prendre a la capçalera. Quan parlem de point of care, de vegades pensem molt en l'entorn fora d'hospital, però no, també en un entorn interhospitalari, en paràmetres crítics. Ahir la a Vall d'Hebron, la doctora Dolors Pellegrí parlava que tenia 17 equips de gasometria descentralitzats per l'hospital i ens consta, perquè és producte nostre, que ho tenen connectat amb un software, amb la gent web Plus, que els dona aquest tipus d'accessibilitat a la informació rellevant en el moment. Ara, recentment, Werfen va adquirir dues empreses, una que és TEM, una empresa alemana que fa, a veure si em surt la paraula, tromboelastogrames. És un repte dir-ho. I el que és important aquí és aquest tipus d'analitzadors que estaran
a prop de quiròfans, cirurgia, anestèsia, que el laboratori tingui accés a la informació i que es pugui donar un suport en quant a la interpretació d'aquest tipus de paràmetres. La informàtica, com hem dit abans, juga un paper estratègic en aquest tipus de solucions. Point of care testing is here to stay, okay? It's going to get bigger. It's going to come more and more into the environment. It's going to get there because we are needing things done even quicker than what we can guarantee within an emergency lab. So we have to, as lab biomedical scientists or whatever you want to call yourself, we have to manage the use of them. We can't just let them go on to the wards and departments and let them, the nursing staff or the medical staff in there, run riot with these particular analyzers, because we cannot then match the results with what we deliver from the lab and what we get in point of care. So the QC and the training and the management should all be held with the laboratory. The laboratory should be able to withhold a system from being used by a certain handler unless they have been trained, or unless they have done QC on that particular point of care system that morning. So these things need to be looked at, and we as biomedical scientists need to understand what is our role in point of care testing. For me, it's a huge role, because I do not want anyone giving any test results in any area of the hospital that the lab has not guaranteed. Now, there are other ways of getting samples closer and quicker to the actual lab itself. Abbott have looked at a single tube transfer, a pneumatic tube that fires one single tube from the A&E department or the special unit or whatever it is, and fires it directly into the lab, one tube at a time. So it gets there instantly. So these kind of things are there available to help the labs as well as the point of care. But for me, please, please, please take control, okay? Yeah, I'm very happy this topic comes up. As some of you might know, Roche is very strong in point of care, and also already for a long time. And I think, as Graham said, point of care is extremely important. The management of point of care is another story. And this is mostly the problem, because it depends a little bit on the country or the region or the hospital. Who is responsible for the point of care devices? Who is responsible for training? Who is maintaining the equipment? And for that, we do have a solution which can be run out of the lab. You can manage all the point of care devices, all the people who use them, and all the results into the laboratory. Now, we found there were some limitations, because point of care not only happens at the bedside of the patient, but point of care also happens at the general practitioners in the region, or even an entire region, in an ambulance and outside of the hospital. And we are now pioneering, we haven't launched it yet, but we're now pioneering with point of care devices that are connected through the cloud to the network of the hospital. Now, as you already mentioned, it's a little bit of a risky area to go in as an IVD company, because how you manage security. But we truly believe there is a future for point of care devices. And if you can link them via the cloud to your laboratory, and you can manage all the training of all the different people that are using the devices, I think you have a very powerful tool. And it also allows you as a laboratory to extend your services to your customers. So point of care definitely is a way to go forward. Tal com diuen els meus companys, entenc que el point of care és una de les solucions de futur. A dia d'avui, jo crec que la connectivitat està superada, vull dir, diferents hospitals a través d'un sistema de Siemens o d'altres. Podem connectar qualsevol analitzador, tant de gasos com de PT capilar, com d'hemoglobina glicosilada, i el propi laboratori pot tindre el control, saber si té alguna incidència, etcètera, etcètera. Inclús es poden connectar altres sistemes que no siguin de la pròpia companyia. Almenys des de Siemens tenim un sistema que permet fer tot això. Jo crec que, bé inclús, com comentava el Bauke, doncs enviar des de l'ambulància la informació directament al laboratori, etcètera, etcètera. Jo crec que aquí el futur ha de ser que el tipus de mostra que utilitzis, quins paràmetres puc fer, i la rapidesa han d'augmentar. Hi ha d'haver un canvi tecnològic per poder donar resposta a un ventall més gran de paràmetres, que aquests paràmetres puguin tindre'ls disponibles al laboratori amb un temps
més acurat, etcètera, etcètera. Crec que és un tema tecnològic del, del quantitat de paràmetres que a dia d'avui hi ha disponibles. En este tema yo me apoyo en todos los comentarios de los compañeros. Nosotros como Beckman Coulter no tenemos soluciones de point of care, pero sí que en base a esta pregunta, viendo un poco de bibliografía última, parece como que son cada vez más los tests que están migrando fuera del laboratorio, entre otras razones porque va por países, lógicamente, pero porque cada vez son más los tests reactivos y soluciones tecnológicas aprobadas para poder tener disponibilidad de análisis fuera del laboratorio. Pero también se observa que eso mismo indica que el personal debe de estar certificado para poder realizar esos tests fuera del laboratorio. Entonces, yo creo que debe de haber una comunicación directa entre el responsable, que es el laboratorio, de todos los tests que se hagan, sean donde se hagan en ambulancia, se hagan en cabecera de pacientes, se hagan en casa del paciente. Debe de ser responsable el laboratorio de tener un control con esos puntos donde se realizan los análisis y las personas responsables de los mismos para confirmar que tienen la formación y sobre todo la capacidad de poder en un momento determinado comunicar con el laboratorio cualquier incidencia que ellos puedan tener o que no sean capaces de dar respuesta. O sea, al final no es solamente el que se hagan los análisis, sino que se hagan con la capacitación y certificación que se debe de exigir para poder hacer esos análisis. And it's about just a caveat about the increased IT and the reason why we use IT within the healthcare environment. You just need to look at the NHS in the UK, which this last week got so much scamware they couldn't actually use any IT in any of the hospitals in the UK. So this scamware that where people wanted demanded money to give release all the files, they had to go back to using paper. So if we are going to use IT, we have to make sure that we as internals make sure our IT is up to standard to withhold these scamwares coming into our IT infrastructure, because last week in the UK in the NHS, it was completely down. There was no IT at all. Every PC and every lab and every area of the hospital was switched off. Okay. Sí, hola. Yo soy Jaume Barallata, Germans Trias, y primero de todos quiero mostrar mi asombro a la par que felicidad por el hecho de que haya un consenso tan aplastante de que los point of care de toda la región y los hospitales tienen que ser controlados por el laboratorio. Eso a mí me parece muy bien y un poco incidiendo en este concepto del partnership entre la industria y los laboratorios clínicos, igual incluso para potenciar la satisfacción de los clientes respecto a los resultados de los point of care, estaría bien que a la hora de producir un nuevo dispositivo fuese siempre directamente al laboratorio, para que así en el laboratorio fuese valorado y se decidiese si vale la pena su implementación o cuál es la mejor manera de hacerlo. Así ofreceríamos mejores resultados a los clientes, tendríamos todo más centralizado y probablemente sería más estandarizable. De acuerdo. Deixa'm dir-ho, que aquí també, i estic totalment d'acord amb el que diu ella, però també aquí tenim, hem de fer un mea culpa. Això també depèn de les direccions de l'hospital que autoritzen compres o despeses en point of care que no estan validades pel laboratori. Ells malament per anar directament als clients i nosaltres malament per no parar internament en circuits que són ben fàcils de dissenyar. Dit això... I can fully confirm that, but I fully agree with you. I think it's also an opportunity for a lot of laboratories. Yeah? If you take this control of point of care devices in your hand, you are able to roll out additional services to your region, and even more on top of that, once you have a good point of care infrastructure in place, you know you can do a lot of stuff with it. Yeah? Recently, we launched the first. Point of care molecular analyzer, the Cobas Liat system, you know, and it doesn't stop there. So, but the most important is the infrastructure, the IT infrastructure. You have to have the backbone, and you have to have a training system in place to train all the people that have the devices. And if you have that in place, it is very easy to roll out throughout the region and even add molecular testing to it now. So, definitely, I think it is an opportunity. És molt bonic veure com es posen d'acord els
membres d'aquesta taula sobre les bondats de les anàlisis prop del pacient. Però jo us voldria preguntar, també hem estat parlant molt d'acreditació i dels requisits que implica. Per exemple, requisits metrològics, imprecisió, inexactitud, etc. Com els garanteix la indústria respecte a aquests instruments que utilitzen persones alienes al laboratori, per definició, perquè si no, no tindrien massa raó de ser. D'altra banda, quins sistemes hi ha per avaluar que realment aquests requisits s'acompleixen i, per tant, poder estar d'acord amb les normatives d'acreditació? Yo solamente reconozco que no tengo mucha información, pero a mí me pareció ver que tanto los reactivos como las soluciones tecnológicas que se utilizan en Point of Care están certificadas por FDA o por un organismo que permita el que se puedan llevar a cabo. O sea, que desde el punto de vista, diríamos, general, ya hay esa normativa. Otra cosa es, y estoy de acuerdo también, que se verifique dentro de cada laboratorio y en concreto en el punto donde se van luego también a hacer esos análisis, la capacidad que se tiene para garantizar el cumplimiento de lo mismo durante el proceso. Porque todos sabemos que los sistemas analíticos pueden tener incidencias, pueden generar en un momento determinado resultados que no cumplan todas las especificaciones en tanto sensibilidad o especificidad. Puede ser asociado a la muestra, puede ser asociado al analizador, pueden ser diferentes motivos. Y ese es un tema que pasa, yo creo, por lo que indicaba también en ese artículo, la necesidad de que este personal esté también certificado para poder hacer esto. A més, jo crec que en aquest cas, aquí sí que teniu un paper important vosaltres, la gent del laboratori, no? Perquè estem parlant que hi ha sistemes informàtics i parlem de la connexió de tots aquests dispositius dintre un sistema informàtic, inclús tindre els controls de qualitat de cada un dels sistemes, amb el qual entenc que és un tema de formació del personal alia que està fent servir aquests dispositius de que acompleixin o que l'hospital o la regulació del laboratori, com si diguéssim, els doni unes indicacions de com hem de manegar, quins controls han de passar, etc. Jo crec que aquí sí que teniu vosaltres un paper important a jugar. Per tancar el tema del Point of Care, jo també voldria dir una altra cosa, no? Que Espanya és un dels països que no té regulat que hi hagi un responsable de Point of Care als centres. Qui el tenim o qui el té perquè vol. Ja. No contràriament a altres països que per normativa han de tenir un responsable de Point of Care. Jo crec que aquí tenim molta feina a fer, nosaltres per una banda, vosaltres per una altra i tots plegats. Un moment. Absolutely. Maybe just because I think that's an excellent question, you know, to how do you manage devices that are not in the laboratory, not in the hospital, and are even used by people who not come to the hospital. That is exactly the problem that you have to manage. And for those, there are already systems in place. I don't know the situation here in Spain, but for instance, we as a provider, we offer a platform to a hospital to upload training courses for all their staff. And they can go online, they can do it at home, they can follow the course, they get trained, and they get accreditation. Now, if they are in their ambulance or in the GP in the next day, they take the device and they have to enter their code. Yeah, everybody has an individual code. They cannot use the device if they are not properly trained. So this is how you control people if you don't know. Yeah, they are outside of the lab, but you as a lab, you upload the training, you determine the training level, it's in the cloud, it's online, they can do it, and they only can use your device when it's properly calibrated, of course, when they have the proper training. And this is how you, and this is how we see the future of managing devices outside of the laboratory. Yeah, as a follow-up to that, I agree 100%. The difference that we've got is that we will not put out a system anywhere in any hospital in areas that, where we feel that non-qualified members of staff are dealing with it. So how do we evaluate it? Well, over the years, in many countries, what they've got is a quality officer, someone who looks after quality within the lab, follows the quality outside the lab. Actually, this was started maybe 20 years ago when we first put out blood glucose systems into the labs, into the hands of people in wards that didn't know what they were doing. They were putting
urine sticks into blood glucose machines and hoping to get an answer. And so we have to have a way of policing that and making sure. And by putting the ID number in is a perfect example, a perfect way of doing it. But also, if that person has not done their QC or has not done their evaluation on that particular handset, they can't use it. And again, it's the same idea. You are responsible. You are the people that will make this happen. You control it by saying, unless you do the evaluation, you will not be allowed to do any testing. And that's, you have to start to take control. You have to take the lead and do the same as UK, France, Germany, Austria, Switzerland, all have this in line where the labs will dictate this evaluation has to be done once a month by every single user, whether you're an ambulance driver or whether you're a special nurse in a special area within the hospital. I don't care. Sí. Intentaré contestar les dues preguntes, també la del company de Trias i Pujol, i és totalment d'acord. Nosaltres, en el cas que més ens toca, que són els equips de gasos, el de la família GEM, si tenim màquines deslocalitzades fora del laboratori, és perquè el laboratori ens ha orientat, primer hem d'anar al laboratori, perquè és qui té el criteri, qui té la capacitat de validar una tecnologia, una metodologia. Altre punt important és el fabricant, que cada cop aquest tipus d'equips els faci en menys variables per part de l'usuari. O sigui, contra menys toca coses puguem tocar, més probabilitat de no espatllar-ho. Això ens passa a tots. I després el que estan dient, o sigui, formació, acreditació, certificació amb una avaluació continuada. I si algun dels usuaris no ho passa, doncs és que no ha de tenir la capacitat de ser usuari d'aquest nivell. Però aquest tipus de màquines han de sortir amb una validació del laboratori. Sí, hola. Bona tarda. Bé, jo estic a l'Hospital de Bellvitge i m'agradaria fer una petita consideració respecte al propòsit dels equips Points of Care, que efectivament doncs en el futur i efectivament hi ha un seguit de conceptes que tots tenim molt i molt clars, com és la capacitació de les persones que els faran servir, com pugui ser doncs el control i el seguiment per part del laboratori de l'assegurament tant intern com els programes externs de la qualitat. Però més enllà d'això, i especialment en un context on, segons vam veure a la taula d'ahir, per l'any 2020 està previst que el Point of Care a França sigui obligatori, que estiguin acreditats, i seguint en aquesta línia aquí, suposo que no ens passarà, però sí que és bo que si existeix una norma internacional que va orientada específicament a l'acreditació i va orientada específicament a l'acreditació d'aquests equips, doncs jo crec que és molt, molt important que els proveïdors de la indústria del diagnòstic in vitro, a més de la marca CE i un seguit de coses, tinguin molt present els requisits de la norma d'acreditació dels equips Point of Care i que això sigui una cosa com que estiguin els requisits presents en el moment del disseny, perquè seran els laboratoris i serem els usuaris els que haurem de donar resposta amb aquests requisits, però serà amb el recolzament de la infraestructura, sobretot informàtica, que ens hagi proveït el fabricant dels equips. Gràcies. No sé fins a quin punt això està, ho teniu present. Gràcies. Si em perdoneu un moment, jo voldria fer una pregunta o algú de vosaltres o algú de la sala, i és per quin motiu hi ha una norma d'acreditació diferent pels equips de prop del pacient respecte als laboratoris normals, la 15.189, si estem dient que han de fer exactament el mateix, vull dir, han d'arribar als mateixos objectius. Aquesta me la sé, si voleu. Bé, quan va sortir la norma, la 22.870, en la seva primera edició deia, per cadascun dels punts que es consideren en quant a requisits tècnics, deia, són d'aplicació els requisits de la ISO 15.189 i a més, i afegia dos o tres aspectes molt puntuals que feien referència doncs, a les particularitats d'aplicació i d'ús d'aquest tipus d'equip. Mentrestant, va passar una altra nova versió de la 15.189, però la 22.870 va continuar en la versió anterior, amb la qual cosa, quan feia referència als punts de la versió anterior, es va defasar completament.
Ara hi ha hagut una altra versió de la 15.189 que ha afegit requisits sobretot de gestió del risc i sobretot de gestió de la informació i altres que ja coneixeu. I la 22.870 ha anat ara en la seva segona versió, però no ha afegit res, sinó que simplement ha actualitzat aquelles referències que feien al punt 2.3, doncs que ara és el punt 3.1, però no ha afegit absolutament cap altra cosa més. Amb la qual cosa, conjuntament amb l'actualització que s'hi ha tingut, la 15.189, fa que com molt bé diu el doctor Miró, doncs hi ha un moment que quins seran els aquests aspectes puntuals tan diferencials, però realment jo crec que no són rellevants. És més, si els equips Point of Care a mi em permetessin d'acreditar-me per la 15.189, jo crec que ja tindria una gran cosa guanyada. Potser no necessitaria una norma específica, si és, però no, cada vegada es diferencia menys. Des de la taula, voleu contestar? I do not know that specific standard. I'm not that too much into the detail, but what I do know is we're a little bit at the mercy of the different standards in a country, and typically the most toughest standards prevail. Huh? We have seen in Germany some developments. It's called the Rayleigh-Beck standard, which has caused a lot of work for the industry. But it would be good if there would be an overarching standard. And I think, but we will have to look in the details. I do not know the typical situation in Spain, but what I understood is that it is not as regulated here as it is in other European countries. I think, just another small point I wanted to make, what we see as a company, and I think as an industry, also for point of care, is I think now it's for us, together with you, the laboratories, time to move and make this a popular thing. Because we already see that companies like Google and Apple, they are going into the direction, and it will maybe still a far away, but pretty soon in the future, you can measure your blood values on your telephone. So I think it is now very important to move and to also set the standard. 100% agree. It should be one standard. But getting people to talk from different areas and to speak the same language, I know my language is not very good, but they even are worse than me. We've been trying, as an American company, but we try to work with the FDA, okay, as closely as possible these days, maybe not in the past, but as closely as we possibly can now. And we're trying to put influence into the FDA to do exactly that. Why do we have different standards? The ISO 15189 is the biggest standard, the highest standard we can reach. So therefore, why have we got a different one for a different technology that should be exactly the same? The difference is it takes a blood sample from a finger prick instead of taking it from the vein. Wow, the rest of it is the same and should be accredited in the same way. Getting people to agree is almost impossible. It may take some time and it may be a little bit away. But I agree, Google will launch a point of care system sometime this year, okay? I spoke to someone very recently who was telling me that they're ready to go and everything's in the pipeline, ready to launch with their point of care system. So will that be regulated? Will it fit the standard that we have now? Sorry, I don't think so, but I'm maybe being cynical here. But you will find that they will bypass you and go straight to the clinicians and say, I've got this wonderful new phone that will be able to test you for everything that could be wrong with you. My worry is, unless you know it's there, you will find them there, and you will have no control over it. I will keep banging on the table. Control, control, control must come from labs. Per tancar el tema del point of care, hi ha una altra pregunta més. Jo voldria dir que ja comparteixo totalment la idea de que hi hagi només algun tipus d'estàndard, però la realitat és que, per exemple, en un cas molt concret, els glucòmetres, tenim una ISO específica per glucòmetres, les recomanacions de l'ADA per glucòmetres i les recomanacions de l'EFDA per glucòmetres, i aquest país estan adjudicant glucòmetres que no compleixen cap de les tres. I mentre fem aquestes coses ja podem posar les ISOs que vulguem perquè això no anirà bé. Dicho esto, segueixo la següent pregunta. Una altra carta a los Reyes. Hem parlat de tecnologia, de cadenes, d'equips, de formació del personal, d'equips redundants. La realitat és que els hospitals d'urgències treballem 24 hores al dia, 7 dies a la setmana, tots els dies de l'any, i festes de guardar, i que teniu una cosa que dieu hotline, i jo no sé per què li dieu hotline i no li dieu Tevia Line o Freda Line, perquè la qüestió és que tenen horaris, a partir de certa hora ja no hi ha ningú al telèfon,
i ja no parlem d'aquesta situació que genera molts laboratoris i és una realitat, que tens una pressió i moltes vegades has de tenir tecnologia duplicada o triplicada perquè les hotline no són tal. Com ens podeu ajudar? Està clar com ens podeu ajudar. Què penseu fer per arreglar aquest tema? Bé, començo jo. A veure, en aquesta situació, des del punt de vista Werfen, estem treballant per aquest tipus de solucions, el que diem atenció continuada i no el 24/7. Ara, com ha sortit aquests dies, hem de buscar entorns sostenibles, sostenibles per tots. És a dir, cada cop, com sabeu, demanem tots que necessitem una millora en la tecnologia, hem parlat de la fase preanalítica, que els instruments detectin si hi ha hemòlisis de més, volem servei, plans de formació, connectivitat, software, atenció 24 hores, i en el cas dels concursos, quan surten concursos públics o al privat, doncs sempre tenim una pressió de preu una miqueta, diguem, potser agressiva. Ara és culpa nostra, ho veieu. No, el que estic dient, no, al contrari, el que estic dient és que de vegades ens limitem al laboratori, a la partida econòmica, quan al contrari, crec que el que aporta el laboratori és un estalvi al conjunt de la despesa en sanitat i haurien de sortir al laboratori per valorar això. Un cop dit això, hem de garantir, sobretot als laboratoris d'urgència, una resposta immediata. ¿Vale? Perquè si el que volem també, estem parlant ahir, que la dotació era duplicitat d'instrumentació per garantir la resposta en quant als paràmetres, si volem reduir això, hem de garantir una resposta. Ara, ho hem de dimensionar bé per ambes parts. No pot ser un servei d'atenció presencial per coses no crítiques, sinó dimensionar bé quan hem de donar aquest servei, sota quins paràmetres i en quines situacions específiques. Yes, 24/7, everyone wants it. No one wants to pay for it, as my colleague just said. We've offered 24/7 call-out, 365 days a year. No one's willing to pay for it. Okay, so we have hotlines because 24/7 for us is that when Europe goes to sleep, the US comes awake. So we do have a hotline that you can phone someone up, but that doesn't necessarily mean it'll get fixed. So we've gone the opposite way. The way we've gone is that we predictive monitoring of all the systems. So we monitor every single analyzer every time it does something. We will know. It's a bit like, think about Boeing 737s, okay? You don't want to know that something's being monitored as you're flying at 38,000 feet, but you want to make sure that that thing's not going to break and the aircraft crashes. So we've taken the idea from the aircraft industry, and so we predictive monitor every single thing that happens in the analyzer. And at the end of the day, that file is sent directly to the US, where we have a group of analysts checking everything. So we will know that something's going to break down 3 days, 4 days, 5 days before it actually breaks down. So we're predicting when it's going to happen. We know that a solenoid takes 5 amps to do this. If it starts taking 6, if anyone's watched Apollo 13, you know that ampage is a big thing. So if it's taking more amps, it's taking more electricity, therefore it's liable to break. So we send someone in, one of our engineers in, to fix it before you even find out there is a problem. So for us, the hotline doesn't exist anymore because we know that something's going to break down before it actually happens. And someone will be in your lab to fix it, and you go, what? What's happening? Oh, we need to change this part of the instrument because it's going to break down in 3 days' time. That's our thought process of making it happen. But meanwhile? Meanwhile, we still have the hotline that goes from the US. Okay. Okay. Yeah, as already said, hands of support and a hotline is extremely important. And this morning I talked with colleagues from our Spanish affiliate, because in every country it's a little bit different. And also, I understood cost pressure in Spain is enormous. And you have to find the right balance between, okay, what service can you provide for what cost? On top of that, preventive maintenance is also a key point. And that is something that is very strongly implemented at Roche. We have over 10,000 systems out there in the market, and by gathering data from those systems, we know when a part is going to fail. And we either can monitor it remotely. I think that's a very nice feature. But what we also can do is we know on average when a part is going to fail, and we will make sure if we do preventive maintenance at your systems, that we will replace that part before it fails. Now, another thing is, of course, you see this in a globalized world.
You also can get hotlines that you get somebody in another country available. This is what we're looking now at Europe. We also have regional call centers, which you have to support them by language. But this is also that we as a global company also support our local affiliates, you know, whenever they do not have a manned hotline or something, that we can step in to provide provide that service. But extremely important, fully agree. Bé, estic d'acord amb ell i amb tots els altres. Possiblement ens ajudaria si tots parléssim el mateix idioma, almenys dins d'Europa, no? Perquè és el que deia ell. Cada vegada hi ha més call centers globals. Ho sento per ell, però evidentment una estratègia d'aquest tipus seria més senzill. A dia d'avui és cert que cada vegada més els analitzadors el que ens permeten és identificar quines avaries puguin tindre, i aquest és una mica en la direcció en què estem treballant tots nosaltres. Si hem ens posat, ja tenim sistemes que es connecten remotament, que ens diuen quin temps de vida té la làmpara del sistema o quan hauràs d'intervenir. I bueno, ja sé que no és un servei 24 hores, però és una solució que s'aproxima a aquest servei 24 hores, o potser millor, perquè tu preveus la incidència abans de que passi. No? Es más o menos lo mismo que han comentado los compañeros. Es difícil el poder garantizar un servicio hotline 24/7 en cada país y que sea efectivo, sobre todo para las necesidades que pueden aparecer en el laboratorio en 24/7. La experiencia que nosotros tenemos es que sí que se está moviendo la formación del personal de hotline de lo que era tradicionalmente más procedimientos de formación y de aplicaciones a un concepto cada vez más de ingeniería, de un hotline técnico, porque lo que sí se observa es que las incidencias que pueden aparecer en el laboratorio con personal que ya está formado cada vez son menos desde el punto de vista de formación, algunas y de aplicaciones, y cada vez más son desde el punto de vista de la fiabilidad y la necesidad de hacer una reparación en el instrumento. Para esto también, pues los sistemas, la conectividad de todos los sistemas analíticos a ProService, en nuestro caso, permite también prevenir posibles incidencias, anticiparnos al cambio de determinadas piezas y poder garantizar también el máximo de actividad sin fallos en el laboratorio. Y bueno, por último comentar que por la carta que nosotros pedimos también a los Reyes Magos, no sé si los ingenieros de servicio estarán conformes o no, que lo que voy a decir es que desarrollemos sistemas que sean cada vez más viables, más robustos y con menos incidencias en el laboratorio. Ens queden 10 minuts. ¿Alguna pregunta des de l'audiència, des del públic? ¿Algun comentari? No, pues jo segueixo endavant, eh? Si en algun moment... És allò, ho diu ara o calleu per sempre, que aquesta gent després se'ns en van. I a part, com veieu, sembla que tot vagi de cine. Quan expliquen ells, sembla que després no tinguem problemes i que tot vagi rodat i de més. Un altre tema que també tenim bastants problemes és el tema de les mostres pediàtriques i les mostres amb poc volum. És un tema que encara ara no acabem de resoldre d'una forma còmoda. És clar que... I més encara amb els sistemes de... d'automatització total, no? Que la gestió de les mostres pediàtriques i amb poc volum no és fluïda. Teniu alguna proposta, algun punt de millora, esteu treballant? Ángel, comença tu, perquè sempre ha sigut l'últim, pràcticament comença tu ara. Jo, particularment, con respecto... Primero decir que la automatización no puede dar respuesta a todas las muestras que se reciben en el laboratorio. Siempre hay muestras que se deben de tratar de una forma especial. Y pienso que particularmente una de ellas son las muestras pediátricas. Diferenciando con muestra pediátrica, si se recibe en el laboratorio, porque ya hay fabricantes de tubos que están desarrollando tubos primarios para muestras pediátricas con falso fondo, y podría ser una alternativa para el análisis de muestras pediátricas. Si no ese es el caso, yo creo que lo más importante que se debe de garantizar es que con la poca muestra que se puede recibir se hagan los parámetros más críticos que sean necesarios para el peticionario. El poner esa muestra en un sistema de automatización integral y con poco control del mismo, creo que puede tener riesgos y al final ser mayores los problemas que los beneficios. Soluciones hay, por supuesto, el poder poner la muestra en directamente el microtainer en un contenedor tipo tubo primario, que por lo menos realice no la centrifugación, lógicamente, pero sí la toma de muestra en los sistemas analíticos. Pero hay que garantizar la localización de esa muestra en tiempo real
y también tenemos que tener en cuenta dónde la colocamos una vez hecho el proceso analítico. La vamos a colocar en un sistema que esté perfectamente diferenciada si tenemos que hacer una dilución, si tenemos que hacer una repetición. Es complejo, desde mi punto de vista. No, bueno, en el nostre cas, clar, no tenim la visió aquesta dels sistemes automatitzats globals de laboratori, però en hemostàsia és una mica l'opinió que diu l'Àngel. Primer, que és complex el tipus de mostra en si. Després treballem amb la solució d'hemocel que tenim, que és per automatitzar l'hemostàsia, treballant amb tipus d'adaptadors i configurem per software unes rutes diferents per classificar les diferents a la sortida i donar un tractament diferencial de la resta de mostres, però és complexa. It's not just pediatric samples. Sometimes we have difficulty with geriatric samples as well. So we have to really look at how are we trying to handle low volume or small volume samples as opposed to just classifying them as pediatrics. Abbott have gone two different ways. For hematology samples, we've got the ability to put the small, very pediatric tubes into the actual system itself. With the track systems that we're using, we've worked together with the manufacturer of tubes across the globe, Sarsted. Sarsted are within 10 miles from us, and we've asked them to produce a thing called a peditube. And the peditube looks and feels like a normal tube, but it's got a conical shape in the middle, and therefore allows you to use this particular tube on pediatrics, on geriatrics, put it onto the track, any track. It will be able to go through all the same things that all the other samples are going through, the centrifugation, the decapping, whatever, in a normal way. So that's Abbott's fix for this whole thing, is to go to the tube manufacturers and say, give us a tube that we can use. We've now got a white paper written up to say that this can be used on track systems across the globe, and Sarsted are very happy to supply any tubes that you want. Yeah, and with our system, it's in more or less in a similar fashion, but I think what you said is extremely important. It all comes back to standardization. And even as we across the industry sometimes do not follow the same standard, we have the same issue with the tube manufacturers. There are a lot of big tube manufacturers, but there are also thousands other more in countries like China. So you see a lot of not standardized tubes. This for us as automation companies, IVD companies, is extremely difficult to manage. Because you know you cannot validate every tube on every system, so standardization also for pediatric tubes, I think that would be a very welcome something, you know, because then we as an industry can work with that standard. Thanks. A veure, els tubs pediàtrics evidentment són un dels problemes importants pel laboratori. A dia d'avui, des del meu punt de vista, i ja s'està començant alguns organitzadors com a Natèlica donant una solució a això, el que es fa és identificar quan entra el tub a dintre de l'analitzador. Hi ha una càmera que fa, o sigui, una identificació personalitzada del tub de 360 graus, en el qual s'identifica l'etiqueta, el tamany del tub, la mida del tub, inclús la quantitat de mostra que té. Aquesta informació s'envia a l'analitzador per tal que quan l'analitzador vagi a pipetejar aquesta mostra sàpiga de quin tipus de mostra es tracta i la tracti com a tal. Aquesta és una possible solució. Evidentment que si tinguéssim, com parlaven ells, tubs estàndards, encara seria més fàcil, però una possible solució actualment hi existeix, és en la Tèlica, que fa una personalització del tub de mostra només entrar dintre d'analitzador. Alguna pregunta? Cap pregunta? Doncs jo acabaria deixant, igual que abans, quan han sigut molt complidors i quan hem dit 3 minuts, han fet 3 minuts i algun d'ells 10 segons, els donem un minut a cada un d'ells perquè facin una conclusió final de la seva proposta o del que avui hem pogut percebre per part nostra i que en un minut ens feu arribar el missatge o el comentari que vulgueu. Podem començar pel Graham. Un minut. Oh. Thinking about it, just throw me into the deep end, why don't you? Okay, you've heard me speak about the whole thing all day. It's not the manufacturers that decide whether you do things in your emergency labs or not, it's you. You are the forerunners, you are the people that need to make the decisions. It's up to us to supply you with the tools to continue to do what you want to do. Whatever size you are, whatever you want to do, however you want to do it, whether you want a great big track system that does everything,
or you just want to continue the way you want to do. Our job is to be able to give you exactly what you need through looking at what is the process you do, how do you want to do it, and what does your lab need to do for the future? It's not about today, it's about 10 years' time. Think about how many people with silver hair will not be here in 10 years' time. And how do we replace them? And what do we do in the consequence? I think we have to really understand, where do we want to go? Point of care, what do we want to do with it? We have to manage it. No point in putting like the ostrich and sticking your head in the sand. Unless we stand up and demand that we take this on board and we control and manage to the people that are using it out there, it will happen out with us. And we need to really control it, because it is something that if it goes out there and is unmanaged, could be out of control. I've seen it happen. I've seen it in lots of places. In the UK, what happened was supermarkets started to offer testing to anyone who wanted to come in. No management, no control, no nothing. At the end of the day, they took your sample and said, 36. What the heck does that mean? My cholesterol's 36. What do I need to do? They gave me no information, just a number. That now has been killed, okay, because of the labs and their power to stop that happening. Please take the power. Yeah, I think of what important thing also what you have, what we hear today is there is not a solution like one fits all. It depends very much on the situation, and we as an industry, we try to provide the local tool as good as we can. But we put also a very strong emphasis on the local team here in Spain, and we have a very extensive consultancy team that can go to a laboratory and determine for each individual case what would be the best fit solution. And just as a takeaway, listening to the discussion, very interesting to hear, I do believe point of care has a lot of opportunity in Spain, so I would definitely promote that. Yeah? Thank you. Alex? Jo crec que a dia d'avui, i en el futur, la tecnologia ens permetrà, una mica com es fan, com ja s'està fent en els tractaments oncològics, individualitzar a cada laboratori una solució, la millor solució. No és fàcil, però jo crec que en el futur, i no molt lluny, ens permetrà pues, la flexibilitat que ens donen els sistemes d'automatització total o inclús els sistemes informàtics, pues, poder proveir a cada un del laboratori d'una solució més o menys personalitzada. No? Evidentment, com sempre, necessitarem de la vostra ajuda, que ens aporteu els vostres problemes, les vostres iniciatives. Segurament en el futur, com parlaven ells, amb Google, que ens proveirà d'aparells que podran mesurar, doncs aquí sí que, en aquest cas, jo crec que vosaltres teniu un paper important. Sou els qui marcareu una mica la directriu de com s'han de fer servir aquests aparells, quin és el control de qualitat que necessiten, etcètera, etcètera. Más o menos lo mismo. Hemos estado hablando de tecnología, quizás también se ha hablado de procesos. Al final, falta una pata, son las personas. Creo que única y exclusivamente con vosotros tenemos capacidad de hacer crecer las aportaciones de las soluciones que nosotros ofrecemos al laboratorio y de esta manera también ayudar a los clínicos y fundamentalmente también a los pacientes en el curso de sus patologías y en el tratamiento adecuado de las mismas. Cuando más contacto tengamos con vosotros y cuando más conocimiento tengáis de las soluciones, no solamente tecnológicas, sino de otras soluciones paralelas que podemos ofreceros, y vosotros también más información nos deis de vuestras necesidades y objetivos, mejor podremos ayudaros a alcanzar los objetivos vosotros, vuestros y vosotros a nosotros. Una mica amb el que diu l'Àngel. O sigui, la idea des de Werfen, el que us demanem és continuar treballant com estem treballant darrerament, i és parlant molt. Al final vosaltres teniu unes necessitats i nosaltres intentem trobar com solucionar-les. De vegades no és només què és el que demaneu, sinó de vegades no tens clar què és el que cal, què és el que podem aportar. Fem grups d'innovació treballant com podem aportar noves solucions, no només tecnològiques, sinó, com molt ben ha dit, de processos o de noves eines que podem implementar, és el que pot garantir una millor labor assistencial i dintre del laboratori. També el que us demanaríem com a ajuda és poder escalar algunes situacions fora del laboratori i fer
treballs com s'estan fent últimament de Health Economics, com valorar aquestes millores que s'implementen al laboratori estalvien molts diners fora del laboratori, i això ho han de saber les direccions econòmiques dels centres, ho han de saber de les conselleries de sanitat, perquè es fa una feina molt bona al laboratori i sembla que només se'ns apretin aquí. I per l'altra part, el que deia també, no? Al final parlem de tecnologia, parlem de processos, però tots són persones i tots són potencials usuaris d'aquests laboratoris. És a dir, que ens interessa a tots trobar les millors solucions possibles. I això només ho podem trobar treballant conjuntament i buscar solucions conjuntes. Doncs, per no dir res més, jo espero i desitjo que d'aquí N anys, quan els que pentinen canes, ja que no pentinem res, ens tornem a trobar, que tots aquests problemes s'hagin arreglat i els laboratoris d'urgència siguin millor, i que el Jordi, el Graham, el Bauke, l'Àlex i l'Àngel ens tornin a acompanyar i puguem compartir amb ells més experiències. Hem arribat al final del simpòsium. Dintre de l'últim punt d'aquest simpòsium, que he de fer un petit resum de totes les, del que hem estat visquent aquests dos dies. Estem molt contents i de l'assistència i de la participació i de com han anat sorgint totes les taules, i volem fer una mica de resum que després el concretarem més i el posarem en el web i el podrem llegir. I a més, penseu que totes les conferències i tots els debats han estat gravats i els podrem disposar d'aquests debats una altra vegada, o per les persones que no hagin pogut assistir, en el web de l'associació i en el web de la Societat Catalana de Biologia. Bé, jo he intentat fer un petit resum de tot el que hem assistit. En primer lloc, vam començar amb unes paraules de la presidenta del simpòsium, la Maricruz Pastor, i va venir seguit tot d'una conferència inaugural en la que el doctor Galimany, company de professió i erudit en l'art de la música, ens va explicar i descriure un tema molt interessant en el que va relacionar la música i la ciència de la medicina, tant dels ritmes, del pols i d'altres sorolls patològics, com de l'efecte de la curació de la música i la unió de l'esperit i del cos i la música. A continuació, i després d'una pausa cafè, l'Ariadna Rabiol ens va presentar els resultats de l'enquesta que l'Associació Catalana de Ciències de Laboratori ha elaborat per conèixer els laboratoris d'urgències del nostre país. La participació en aquesta enquesta ha estat del 59% i les dades d'aquesta enquesta es publicaran al web de l'ACCLC. Us encoratjo d'una altra vegada que si algú no ha contestat aquesta enquesta o no l'ha rebut, doncs encara podem, ens agradaria que hi participéssiu i augmentar les dades de les que disposem. Tornarem a fer una crida perquè si algú més vol tornar a contestar, la pugui contestar. Les dades aquestes les publicarem. Bé, a continuació va tenir lloc la primera taula de debat en el que es va parlar sobre els diferents models d'organització dels laboratoris. En aquesta taula hi van participar ponents que representaven diferents punts de vista i vàrem poder conèixer també una visió una mica més llunyana a la nostra, que corresponia al nostre país veí, França. El col·lega Michel Bobordel ens va també explicar l'organització dels laboratoris que depenien d'ell. Es van tractar diferents aspectes i podríem concloure que en funció del tipus de centre els laboratoris tenen unes o altres característiques en l'organització i que, sobretot, evidentment, han d'estar adequades a les necessitats del centre i de l'hospital en què es troben. Podríem dir que la tendència en general és que els laboratoris dels centres grans són laboratoris d'urgències integrats i que de moment no sembla que els laboratoris d'urgències hagin de desaparèixer en un futur, o les anàlisis urgents, i no vindran substituïdes per les anàlisis prop del pacient. Que aquestes anàlisis només s'haurien de considerar quan els temps de resposta no siguin capaços de complir-se les necessitats, i que aquestes anàlisis prop del pacient sembla clar, i tot sembla apuntar cap aquí,
que han d'estar dirigides i liderades pels laboratoris, pels responsables dels laboratoris clínics. A les conclusions d'aquesta taula, l'Ariana va resumir-les en què sembla que hi ha diferents solucions als laboratoris clínics, depenent de l'organització de l'hospital i del laboratori, sempre amb l'objectiu d'intentar obtenir uns menors temps de resposta amb una qualitat dels resultats, amb la finalitat de donar altes de pacients com més aviat millor, i o bé els tractaments. Tot i així, la tecnologia és la que ens marca una mica el camí. Sembla que anem cap a un model de salut on tots els pacients tenen una patologia crítica i urgent. En aquest nou escenari, el laboratori hauria de considerar totes les proves com a urgents. Per tant, desapareixeria la separació entre el concepte de rutina, o rutina, diguéssim, la paraula rutina no ens agrada, el concepte de les anàlisis programades i les urgències. La total automatització del laboratori pot ser una eina fonamental per resoldre les necessitats crítiques i cada vegada més exigents de la sanitat actual i, el que encara és més important, millorar els resultats dels pacients. Ahir al vespre vam poder disfrutar d'un sopar a la Font d'Espanya, al Saló de les Sirenes, que és un entorn incomparable, i després del descans obligat hem donat inici aquest dematí a la taula d'acreditació de les anàlisis urgents segons la norma ISO 15189, que ha moderat correctament i molt amenament la Glòria Sòria. En ella estaven representats diferents tipus de laboratoris amb un percentatge d'anàlisis acreditades molt gran, un percentatge molt elevat d'anàlisis acreditades tots ells, i amb les seves experiències ens han aconsellat en aquests aspectes. Sobre si assolir l'acreditació ha costat molt de temps, tots han conclòs que aquest és un procés llarg, però és un procés llarg que depèn també del punt de partida, des d'on s'inicia aquest procés, i que l'acreditació només és el reconeixement final a tot aquest llarg procés. Des del moment que es planteja l'acreditació, hi ha tot un treball al darrere i moltes vegades es parteix ja d'una situació que pot afavorir i a resoldre aquesta acreditació en un període de temps més curt. Les anàlisis urgents, segons el punt de vista d'alguns, sembla que és més difícil d'acreditar-les. Per què? Doncs sembla ser que és degut, sobretot, a que els laboratoris d'urgències o les anàlisis urgents estan sotmeses a unes àrees que o depenen d'unes àrees en què hi ha rotacions de personal molt grans i hi ha dificultats en la capacitació d'aquest personal. Tot i així, els participants ens han donat exemples de com resoldre els diferents esculls en aquest aspecte. També ens han dit que, a part d'assolir-ho, el difícil realment també és mantenir-ho, i que mantenir-ho té uns costos. Tots ells han percebut millores internes en els seus processos, un cop acreditats, i estan molt satisfets d'haver-ho aconseguit. Han millorat en la seguretat del pacient i creuen que també seria molt interessant que les anàlisis prop del pacient seguissin aquest procés d'acreditació. Ens han fet una reflexió i han demanat també a la indústria del diagnòstic in vitro que ens ajudi en aquest procés de l'acreditació, donant-nos la traçabilitat i facilitant-nos les maneres d'obtenir alguns indicadors que podem obtenir gràcies als seus sistemes. Com a resum final, ens han dit que ens animéssim a tots els responsables dels laboratoris a acreditar-se i que tinguem en compte que per fer això és necessari disposar d'equips de persones cohesionats que siguin proactius i que els recursos, s'ha de disposar d'uns recursos per fer-ho, i que el més important també és el suport de la direcció en aquests casos, que estigui implicada en aquest procés. Després del cafè hem assistit a la taula
de debat sobre els aspectes crítics de les anàlisis urgents que ha moderat l'Eva Guillén. En aquesta taula hi han participat diferents representants i responsables de laboratoris petits, petits privats, petits no privats i de gran volum. També ara hi ha assistit hem tingut accés a aquesta taula un clínic o una persona relacionada des d'un punt de vista una mica diferent del nostre, en el que s'han portat, jo crec, unes missives o missatges en què és molt important la qualitat i la fiabilitat dels nostres resultats i que en realitat doncs, afecta a la seguretat dels pacients, que retarda el fet que les mostres no arribin al laboratori en les condicions adequades, retarda l'obtenció dels resultats i dona lloc a malbaratament de recursos. Ella ha vist que deia que no eren suficientment conscients del que representava el fet que una mostra pogués arribar a males condicions al laboratori, ja sigui anemolitzada o coagulada, no? A part de tots els trastorns que els hi provoca, el fet de que un resultat puguem donar un resultat en aquesta situació pot donar lloc a errors diagnòstics. Per tant, creiem que hem de ser estrictes tant amb les mostres d'urgències com les mostres de no urgències amb avisar de les no conformitats, però que en algunes vegades hi ha situacions especials que potser s'han de tenir en compte, com és el cas dels neonats. Hem de tenir en compte que també en el procés de preanalítica d'urgències ens hi hem d'implicar, hem d'afavorir i gestionar els circuits i ser conscients que el temps de resposta que no està dintre del laboratori, sinó que és extralaboratori, forma part de la nostra tasca intentar disminuir-lo i implicar-se en els circuits per poder millorar-lo. Que el catàleg és necessari consensuar-lo, que el control de la demanda s'ha de fer, més que res no amb criteris economicistes, sinó avaluant bé l'adequació de les proves. I des del punt de vista clínic ens ha demanat que sobretot fos sempre amb evidència científica i no només per disminuir els costos. Coneixement dels aspectes crítics ens permetrà detectar els problemes que puguin succeir i ha de ser el motor per definir les estratègies per resoldre, que podrem resoldre'ls. Hem d'aplicar criteris de priorització que ens permetin actuar de forma eficient. I la reflexió final de l'Eva és que ens ha donat un consell que hem de tenir present el cicle de Deming, que és planificar, fer, verificar i actuar. Petites millores donen grans resultats. Per últim, l'Ariadna Arbiol ens farà un resum de l'últim debat d'avui. I per últim, la taula que estava moderada pel Josep Lluís Bedini, hi havia 5 representants de la indústria del diagnòstic in vitro, que era Werfen, Abbott, Roche, Siemens i Beckman. La indústria del diagnòstic in vitro, en general, han mostrat voler buscar solucions flexibles per cada laboratori, ja que, com tots sabem, cada laboratori és un món i té unes necessitats diferents. Actualment estem d'acord que coexisteixen 3 models de laboratori d'urgències, que és el model independent amb tot duplicat, el model core més una àrea de mostres d'urgències on no cal duplicitat, ja que com a backup tenim el core, i en tercer lloc comença a haver la integració de la rutina i les urgències amb la mateixa cadena. A la vegada s'ha parlat d'aquesta última opció, és a dir, la integració de la rutina i urgències, la manera de prioritzar una mica aquestes urgències. També s'han comentat problemes de que nosaltres ens hem
queixat, diríem, de que informen una mica tard de canvis que puguem tenir en lots de reactius, amb calibradors, i ells asseguren que han de fer unes comprovacions prèvies abans de treure una nota a tots els clients. A la vegada s'ha fet un crit cap a ajudes, demanant ajudes a la indústria del diagnòstic in vitro perquè ens donguin eines perquè sigui més fàcil per nosaltres l'acreditació per la 15.189. També hem fet un crit a que necessitem eines informàtiques per saber temps exactes com temps de centrifugació, d'aliquotació i millorar una mica el temps de la preanalítica perquè sempre intentem ajustar molt amb els temps de l'analítica, és a dir, els temps d'incubació, però de la preanalítica no tenim tant de control d'aquestes demores. També s'ha demanat, aviam quines propostes tenen, per tal de donar alertes als clínics i que no hagin d'estar davant de la pantalla de l'ordinador, actualitzant contínuament fins a veure l'analítica. Han parlat de solucions en tablet, iPhone, ordinadors, enviant un e-mail amb el valor crític. Tot i així, comentaven que tenen molts problemes amb els permisos, però que ja s'està treballant i que hi ha alguna empresa que ho té bastant desenvolupat. També hem discutit del paper del point of care, de les anàlisis a prop del pacient. Estem d'acord en que les anàlisis a prop del pacient aporten un valor afegit, però ha d'estar sempre supervisat pel laboratori. Hem fet una crida a la indústria del diagnòstic in vitro que abans d'oferir als clínics un analitzador d'aquest tipus i anar a les plantes a oferir-lo, home, que passin pel laboratori, que ens ho comentin i que col·laborem tots junts en aquest projecte. Tot i així també hem fet un mea culpa i hem dit que, bueno, que això és culpa d'ambdós, no? Que també les direccions del nostre hospital es salten molts cops als laboratoris i autoritzen compres de sistemes d'aquest tipus sense el consentiment del laboratori. Des dels professionals de laboratori també hem insistit en la hotline, aquesta que diuen de 24 hores, 7 dies a la setmana, que no acaba de funcionar prou bé. Ells justifiquen en molts casos que el que s'han de prendre són mesures preventives, més que no pas anar ja quan hi ha l'avaria que no podem treballar. També s'ha comentat quines solucions tenen amb les mostres amb poc volum, pediàtriques, i clar, bueno, comentaven que l'automatització molts cops no pot donar resposta a totes les mostres, tot i així que s'estan intentant fent adaptacions amb software i que s'està treballant. Per tant, com a conclusions de la taula de la indústria del diagnòstic in vitro és que hem de treballar tots junts i som una mica nosaltres els que hem de demanar les nostres necessitats en ells i ells estan per ajudar-nos i facilitar-nos una mica la nostra tasca. Per tant, nosaltres demanem i ells intenten buscar solucions. Fins aquí una mica el resum d'aquest simpòsium. Moltes gràcies a tots els assistents. Esperem que hagi estat molt profitós per tots vosaltres i que marxeu amb noves idees i ganes d'instaurar nous procediments als vostres laboratoris. Gràcies també als moderadors i ponents, a la Societat Catalana de Biologia i a les seves secretàries. I res més, us esperem a Reus al març del 2018, al proper congrés de l'Associació Catalana de Ciències de Laboratori Clínic. Moltes gràcies a tots.